l'ocell se'n va volant, volant, sempre volant, va. Benvinguts al podcast de la nit friki. Ets l'esperança de tots nosaltres, confiem en tu, som-hi. Bon dia, tarda, nit, cavernaris. Com estem? Un nou podcast de la nit friki i estem al mes de juny. Ja comença la caloreta, però avui no estem soles, Magori. En qui estem avui? Bon dia. Avui estem amb el Marc Ullot. Què tal, Marc? Com estàs? Molt bé, vosaltres. Bona nit. Bona nit. Estem bé, anem fent. Avui, aquest mes de juny, aviam què ens prepara. Jo tinc cosetes per preguntar ben divertides. El que passa és que t'agrada l'estudi? M'encanta. T'ha encantat, eh? M'ha encantat. Estem tots tres, avui sí que ho podem dir, sí, sí. Cavernaris, estem tots tres reunits aquí a l'estudi. Després farem la tertúlia amb el mestre Dac, que avui vindrà més tard. Molt bé. I, bueno, aviam per on sortim. Vols guerra? La pregunta que tenim és aquesta. Jo he vingut a riure, com sempre. Llavors, bueno, es pot riure fent guerra i es pot riure fent circo. M'encanta, això. Perfecte. Jo tinc un parell de coses preparades, però les tirarem després. Vale. O prefereixes que les tiri ara? Jo tinc una per riure, i per riure pot donar per tertúlia. Vale. O sigui, vols esperar al final? Marc, i tant, jo vaig aquí ja directe. Vas esperar al final. No, no, és que clar, jo he començat i des de que vaig veure Anells de Poder, la vaig gaudir molt, tots sabem que la va dirigir Marzani, i tu hi surts. Ah, sí? Sí. Jo és que no sé. No te'n recordo. Ah, els Anells de Poder, vale, va, sí, això, clar, és que jo... Li dic al Senyor de los Anillos. Vale, no passa res. Poder, és veritat. El teu personatge te'n recordes? Farazón, no? Farazón. Nom de medicament. He de dir-te que sóc superdolent pels noms, jo, eh? És a dir, a mi em dius una pel·lícula de les més famoses, i si he vist molts cops, vale, però si no, em costa molt retenir els noms dels personatges. Jo també no, i mai sé què he fet, però aquesta sí. Vale, jo és que tinc una teoria, i que és que... No riguis, Magori, que t'ho he explicada. Me l'has explicat abans i és que és la veritat. Però... Tu creus que el Marzani et va escollir per la semblança física amb el personatge? Totalment, a més ho vam jugar així. Ell... Quan vam fer el càsting, ell em va posar en el càsting amb altres companys, evidentment. I quan vam acabar el càsting, era l'hora de dinar, i vam anar a dinar amb un japonès que hi ha al costat d'on estàvem. I vam parlar, bueno, allò que, joder, el Marc i jo ens coneixem fa molts anys, també. I al final va dir, escolta, saps què? Els hi diré a aquesta gent, que és el Marc Ullot, és el que s'hi sembla més físicament i tot. Vull dir que sí, una mica d'això hi ha. Sí que és cert que, suposo, vull pensar, no escoltar la veu original, però... I havent-hi una semblança física tan gran, és molt probable que la veu també s'hi assemblés molt. També. L'havies escoltat tu l'original i suposo que... De fet, jo sentia l'original i sentia la veu, perquè la cara li veia poc. Perquè tot estava molt amb marques d'aigua i amb... Realment era... Doblar-ho va ser molt complicat perquè t'havies d'aprendre el take i anar a ritme. Treballar d'aquella manera tan... Tan estranyíssima. Fer un quién es quién. I què toca ara, no? Plan... Aquí toca avui. Sí, què? Sí. Té barba, no té barba, té porta, capa, porta, espasa, no porta, és jove, és mitjana, ben gran i va tatxant, no? És el que diem sempre. Aquest gest que posen aquí, que és perquè s'han trebancat, li han tirat una pedra. Ah, exacte. Perquè està és fent pipí, s'ha enganxat la bragueta amb els ous. Com, per què fa aquest gest, no? Ha de ser complicat. Ah, m'ha encantat. Jo dic que la vaig veure tot en català, aquesta sèrie, i vaig estar capítol rere capítol, i va estar molt ben parida, eh? S'han gastat molta pasta i es nota, eh? Mm. Jo tinc ganes que surti la segona temporada, ja. Sí, hi ha més temporades, no? N'hi haurà més. És que no en tinc ni idea. En principi, segur que sí. I que faran. El tema és, arribaran al català quan va arribar la primera? Ah! Jo crec que sí. La guerra comença aquí. Això és una cosa que es podria parlar, perquè jo, molta gent l'ha vist en català. Jo sóc el primer que l'ha vist en català. Al final, les mateixes veus. Alguna veu canvia, però... Sí. Però res. Un 1%, un 2% de la gent, tots són els mateixos. Sí, i el nivell és bo, però clar, és que la mateixa elenc... Mira, una pel·lícula de nivells. Jo vaig veure Super Mario en castellà i en català. I ho dic obertament, en català estava molt millor doblada que en castellà. Que estava ben fet en castellà, sí, però aquest punt d'excel·lència que hi ha en el català, doncs no sempre hi és.
Jo aquí ho deixo, eh? Aquí ho tiro, eh? Te l'hem tirat aquí, Marc, i no has dit res, eh? No és que no ni l'he vist. No les has vist, aquestes? No. Està molt ben parit. Jo vaig fer el càsting per fer el Jack Black, clar. I ja està? I ja està, no em van agafar. Ostres! Però no passa res, és així, la feina és així. Pitches! Llavors hauries de començar a cantar pitches. Pitches, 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 I love it! Meravellós. Brutal. El Ramon Canal la canta en català, que va fer el Marc Gómez l'adaptació. Ah, molt bé. Brutal, la cançó. Està bé, sí. Jo vaig patir molt, eh? Tu vas fer el càsting amb aquesta, en anglès? Sí, i tant, i tant. Cantant i fent el personatge i tal. I al cantar vaig dir, que difícil. Perquè el Jack Black és que té una cosa, és un natural. El Jack Black no, ni canta ni baila, però canta de puta mare, és una cosa, és un monstru. Per mi és un actor, i no l'he pogut doblar mai, flipa. I és un tio que a mi m'encanta. L'ha doblat el Dani Martín del Canto del Loco, i tu no. I d'altres, pitjors. Sí que és cert que dius, m'acabo. Sí, és un noi que no té massa... Veus els TikToks que fa aquest noi? Són super originals. És un animal. L'has vist l'smoking de Pouser? Sí, li van fer expressament. Li van fer expressament amb els punys, tot ben decorat, amb les punxes que porta a l'esquena, tot. Com veus fer una samarreta a la nit friki, única, exclusiva per Macolló, moda Pouser... I que ens faci la versió de Pitches. Com ho veus? Com ho veus, Marc? Molt bé. T'aguanta amb el cubata? Bé, sí, no et preocupis. Sopar, cubata, el que faci falta. Farem un playback d'aquests. Aguanta amb el cafè en llet, per favor. Aguanta amb el, perquè vaig a buscar ara mateix. La meva mare, amb aquest tema de costura, ja el toca, eh? Ma mare també. Vull dir, tenim aquí qui ens pugui fer, ens pugui ajudar, eh? Tenim possibilitats. Sí. Però em va fer gràcia perquè has dit això del càsting. No anàvem a preguntar-te res d'això i... No sabia que havies presentat el càsting i no sabia... No, m'he presentat, no, em van trucar. Em van trucar, no? Però vull dir que, ostres, m'ha fet gràcia que fossis un dels candidats. La cançó està molt bé i tot, però fa molta gràcia. Jo he d'escoltar la seva versió sencera de Pitches. Tu creus que serà possible, això? No l'he fet. No l'has fet. He fet uns trossos i, clar, me'n recordo molt perquè em va costar mogollon. És molt difícil. Cantar com ell, jo no sé què hauran fet, no l'he vist i ja ho veuré. Però cantar com ell ho fa... Hi havia un coach, evidentment, que quan cantes, hi ha un músic que... No només el director i el tècnic, no? Normalment hi ha el director musical. I llavors, bueno, et fot pistes i t'ajuda, però és que ell mateix ho deia, és que és impossible. O sigui, aquest tio no té una tècnica en absolut, però no en caga una, està tot perfecte, li surt de dintre, és meravellós. Clar, tu, quan vas a fer el càsting, has d'imitar. Clar. I imitar... Perfecte, és impossible. Llavors, si aquest tio, és igual que en Baiana, no? De rock, va cantar ell, va parlar ell. I llavors van dibuixar sobre la seva cara filmada. Llavors és diferent. Però bueno, també és una altra manera de fer, perquè has de conquistar. També hem fet, agafes la respiració, que hi és, realment se li infla el pit, i llavors deixa anar i parla d'aquella manera, i deixa anar tot l'aire. I és una tècnica que has de fer servir igual, tu. Llavors és... No és fàcil, queridos amigos. Jo t'ho anava a preguntar, quan vas venir l'altra vegada aquí a la nit friki, vam estar parlant i vas cantar inclús un trosset de la cançó de Baiana. Ah, sí? Mira que m'agrada cantar. Sí, t'agrada cantar en directe quan no t'esperaves, en plan... Però sí que és cert que vas dir que hi havia un coach, ara m'he recordat. Ah, tio, és que si no és impossible. O sigui, jo soc bateria. Mira, jo canto. Ara que parles d'això de bateria, vaig veure un directe teu l'altre dia... Ah, molt bé. ...on t'entrevistaven i parlàveu només del tema de les bateries i de més. O sigui, van trucar perquè el noi que et va entrevistar era bateria. El Borja, sí, un noi de Castelló. I em va fer molta gràcia. Dic, mira, no parlen del doblatge, parlen... Però també vam parlar del doblatge, sí, perquè ens en van entrevistar en qualitat d'artista polifacético, no? I al final, sí, al final és el que faig jo. No, tenir la sensació de que no treballo. Tot el que faig... Per mi és creativitat, és alegria i és divertir-se. Si sobre pots guanyar la vida, doncs, tinc aquesta sort, és meravellós. El gran privilegi meu és aquest. Jo miro enrere i treballar... Poc. Això no ho diguis molt alt, que després... No, jo no puc dir el mateix. Sí, sona a xuleria i tal, però jo ho dic des del punt d'alegria i de que bé. Que bé, de quina sort que tinc. Que és el que veurem tots al final. Sí. Claro. Poder mirar enrere i dir, jo no he treballat, jo m'ho he passat bé i a sobre m'he guanyat la vida. M'he pogut trampejar, no? De dir, almenys. Sí. Com a mínim. Jo ja he de dir que, suposo que estigueu que elegeix. Jo faig una feina que m'agrada molt,
però sí que és cert que no té res a veure amb el que fem amb la nit friki. Que això també dius, si a sobre pogués fer això i pogués guanyar-me la vida, l'altre ho engegava, sí, tal clar, qual t'ho dic. Clar que però no me n'arrepenteixo, jo m'agrada molt la meva feina. I és, no, bueno, veure, és que tu i jo tenim una cosa que és com un projecte molt social, a nivell molt laboral, i això és com més oci-cultural. I llavors és que és molt diferent, però sí que és veritat que com que aquí tot és festa, pues jo entenc, si jo fos el Marc Ullodes, pues clar, cada dia per mi seria festa, és la Rafaela Carrà, és, tot és festa. Que magnífica manic fer la festa. Clar. Tal qual, tal qual, tal qual. Aviam, volies disparar, a part d'això de Jack Black, volies disparar alguna cosa més? Mario, què vols tocar? No, Super Mario no. Però ara hem comentat el tema aquest de la bateria i d'aquell... Tira. El tema oci cultural. Tira. I és que sabem que fas concerts i volem que ens expliquis una miqueta com vas amb tot aquest tema. He estat amb un grup que es deia Nativos en Alaska i vam estar 30 anys junts. 30 anys? Ja no hi sou? No, el... Pues fa molt poc, eh? Fa molt poc. Any, o sigui, però jo recordo les coses seves amb ells. Sí, hem tocat i hem fet moltes coses i ja et dic, 30 anys. Però bueno, ara ja les coses... Quan les engegues i funcionen, tires. I si no, doncs altra cosa, perquè és que tampoc hi ha molt temps de... Yeah. Per fer... Tot està bastant difícil a nivell de contractació, de promocionar... Cada cop ets més gran, també. Vull dir, ara no, tu no pots posar a l'Underrock, que ara apoyen l'Eufòria i tot això, no? Vull dir, jo vaig estar a la festa de l'Underrock d'aquest any i veia que doncs, hi havia molta gent molt bona i tal, però anaven vestits amb xandall i amb crocs, i jo això no ho concebeixo. També entenc que jo he passat a una altra estació, no? Jo, quan pujo un escenari, respecte per la gent, jo no us pujaré amb un xandall. I... Sí que és una postura una mica antiga, segurament, però jo ho tinc així. I jo... Per mi pujar un escenari és sagrat, no és estar al carrer... Però, bueno, clar, jo no... Soc d'una altra... Bueno, és una altra pasta. D'una altra època. No és èpoques, jo crec que és una altra classe, una altra pasta. És que tot és molt diferent. Hi ha una mica de tot, jo. Hi ha un pas temporal, que òbviament el jovent d'ara no és quan tu eres jovent. No, clar. Perquè òbviament el temps passa, però és que igualment la globalització i les tendències, magari, tu i jo ja ens veiem una mica grans per segons quines coses. Tu parles amb gent més jove i ja veus que el rotllo no és el mateix. No, home, no. Però ara, entre músics... Jo quan parles amb algú i et diu que no ha vist Bola de Drac, ja no anem bé. Ja no anem bé. Jo, hi ha molta gent que m'han dit que no han vist Bola de Drac i que no veuran i me'ls estimo molt, eh? Però, ostres... Això ho dius per mi, no? No ho dic per tu. No, perquè tu has participat a Bola de Drac. Sí. Jo tinc el plaer de... Tu tens el plaer d'haver participat. D'haver sortit amb un personatge molt, molt divertit. A més, sí. És un personatge divertit que anteriorment a tu l'havia fet l'Amadeu Aguado. En sèrio? Sí. No, però jo vaig fer el Bon Papà aquell. Sí. Ah, a més, parlo d'aquell. Tu parles del GT, això és abans. Jo parlo del Bon Papà. Tu parles l'any 97, 98, que vau... 98, 90... Sí, 98, sí, 89. Suposo. I vas fer amb el Marc, amb l'Isasi, pare. Sí. I tu vau fer el ball d'aquells tres personatges. Bon Papà, Bon Papà. Bon Papà, sí, sí. Para, ara! Dreta, dreta, esquerra, esquerra! Una volta i somrieu! Para, dreta, dreta, esquerra, esquerra! Una volta i somrieu! Però qui els agafa ara? No ho sé. No ens hem d'amoïnar. Mític. Mitja volta i somrieu. Mitja volta i somrieu, correcte. No preocupis, això va aquí, eh? No està estudiat, eh? No. Prometo que ha sigut tot improvisat. Escolta'm, a part de Nativos en Alaska, estàs amb algun altre grup ara o...? Sí. Ara estic amb un projecte molt potent, que es diu Joan Caral and the C6. I, bueno, el Joan Caral és un cantautor, un cantant, guitarrista també. Bueno, un tio que té moltes cançons, que té molta traça, molt talent. No sé exactament l'edat que té, és més jove que jo, però bueno, realment funciona molt tot el que fem amb ell i ha sigut com trobant-se amb una gent que jo conec, la Blanca Cereceda, que és la baixista que havia estat amb el Miqui Puig, amb les B-Violet, que és un grup mític de dones de Badalona que van guanyar el Villa de Bilbao i van molta... Bueno, gent, amics meus de sempre. Bueno. I ens hem trobat en aquest projecte que va començar jo fent una substitució perquè ells feien un bolo de versions, que tocaven versions de Red Hot Chili Peppers i coses així, i em van dir, com ho tens per venir a fer? I jo, bueno, m'ho preparé mi cosa, vaig anar i el vam fer.
I llavors el Joan va dir, hòstia, tenim banda i vull treure un altre disco i estem en el projecte, o sigui, ara tot aquest estiu estarem amb la composició i al setembre entrarem a gravar, setembre-octubre. Hombre, sí, si feu gira o concert jo pica, eh? Estem fent concerts i de fet toquem a final de mes, el 27 em sembla que és, de maig, a Badalona, a la sala Estraperlo, amb un concert molt a les 7 de la tarda, en què hi ha uns taloners que són nanos molt joves, i allà farem amb un petit format, no és un escenari massa gran, però també no deixa de ser un local d'assaig gran, i fem el concert en allà, i estarà molt bé. Després hi ha algunes altres actuacions que ja aniran caient, i bueno, la veritat és que el feeling que tenim i tot el que passa amb aquest grup és bastant potent, i és molt... molt agradable. Hi veus futur, aquí? Bé, si més no, estic molt còmode i tots estem molt còmodes i no hi ha cap tensió per res i la música que sona és collonuda. Pues important. Us ho recomano. Comentar als espectadors, als oients, que aquest concert que dius ja ha passat. Passa que tu te'n recordes. Ah! Estem al mes de juny. Ah, esclar! Ja ha passat. Clar. No passa res si no ens pots dir com va anar el concert. No passa res. Entenem que amb els 52 pals que tens, aquest concert ja l'has fet i tu no te'n recordes. Però no passa res. L'espacio-tiempo. Exacte. No passa res. Diem a la gent... multivers, vale? És multivers, si vull. Exacte. Tornem enrere i ja està. Exacte. Viva Lore. Exacte. Tot perfectíssim. Bueno, doncs, Jace, dispara tu, perquè jo després tinc preparada una coseta, però la vull deixar pel final, perquè me la vull guardar bé. Jo tinc moltes coses. Uf. I tu te'n recordaràs del que te'n recordis. O sigui que no te preocupis. Igual Venga. Que me'n recordarà algun para-parar, i xerrar-me somriu, o sigui, no m'ho tinguis en compte, és així. Però és més fàcil. Amb Estona te sé el Kogoro. Oh, sí. El juliol s'estrena la nova pel·lícula del detectiu Conan. I la meva pregunta és, si pots respondre o no, és si tu ja has gravat aquesta nova pel·lícula. És molt probable que no se n'en recordi, igual que ha passat amb el concert, que no se n'han recordat de que ja l'ha fet a la sala Estraperlo. No en tinc ni idea. La veritat, jo sí que he fet alguna pel·lícula, però ja fa molts dies. No sé si refiar-me de tu, I després he fet la sèrie i nous capítols, però no sé ni quins capítols són, ni res. Jo vaig, faig la meva feina i me'n vaig cap a casa. I el dia següent faig una altra cosa o la mateixa tarda. Realment no tinc massa retentiva jo amb aquestes coses, la veritat és que... Ets molt Kogoro o què? Bastant, tirant a molt, sí. La veritat és que la personalitat Kogoro... va bastant amb mi, sí. Bueno, està bé. Bueno, no ho sabem. Li funciona la cosa, en Kogoro, de moment. No, tant, la cosa li funciona, per tant. Té una flor al cul, no la caga mai, ell. No. I això és brutal. Doncs res, escolta'm, a veure si podem, en els propers dies, preguntar a un altre actor o actriu, a veure si se n'en recorda, o si ho pot dir, que també... Jo crec que no ho pots dir, i estàs aquí dient... És possible. És que no me n'enrefio gens a tu. Home, s'estrena el juliol. Sabem que són més o menys 2 mesos. Estem allà. Si no va avui, va demà o va l'examen vinent? Sí? Falta res. Saps què passa? Que també quan et truquen per treballar, no et diuen el que vas a fer. No, ni els texts que vas a fer, ni quin capítol és, si és una sèrie. És una mica... tot és diferent. Et convoquen per WhatsApp, no, tu no parles amb la noia de producció. Hola, ¿puedes venir mañana a hacer unos takes? Bueno, t'ho posen amb un WhatsApp, amb un missatge general, que copia, repegar i tot això, llavors tot perd molt i si no ho demanes no et diuen. O sigui, cada 4 dies te convoquen per WhatsApp, sí. I d'aquí 3 dies tenim un Kogoro que és una IA. Ah-ha. No? Jo espero que no, perquè la IA no el podrà fer el Kogoro. Tu creus que no hi hauria cap intel·ligència artificial a dia d'avui que pugui fer un Kogoro? És que, jo saps què em passa? Que ni jo no he entrat al xat PGDC, d'aquest que hi ha. Jo visc molt feliç sense totes aquestes... He de dir que jo tampoc coses. Vaig entrar un dia i ja vaig preguntar una cosa, no me la va saber respondre i vaig dir, això és una merda. Sabeu què m'ha passat a mi? Jo he estat en entorns que sí que celebren aquestes coses i que els agrada molt, i tot el que estava veient i les explicacions que em donaven no m'han convençut gens ni mica. I és més, m'han fet valorar a la tal persona com algú una mica buit. Clar. I sé que és fort dir això, però és la sensació que jo tinc. Quan algú veu que això és la puta mare i això, i mira quin disseny he fet, i mira quin no sé què, jo penso, però tu, tio... O sigui, i on està la creativitat? Zero. I on està l'acte creatiu? Zero. O sigui, és... com es deia aquella pel·lícula? Up? Que estan la gent amb un sillón que poden fer-ho tot. Wall-E. Wall-E, sí senyor.
Jo sempre poso això. O sigui, anem cap a això. Sí, anem cap a no fer res. No fer res. Sí. Que em pica l'esquena i tinc una això que em rasca. Hòstia, tio. Sí. I on està els oficis? I on està la... Res. Va venir... Volia sang, sí, no? Sí, sí, sí. Volia sang, és que és veritat. Perquè deia, després hi havia gent que ho defensa. Per exemple, el Ramon Hernández i l'Eva Llup van estar aquí a la nit, aquí a Fregoc, i van dir que ells creuen que mai tindrà la vitalitat, no? La textura d'un humà. Sí que la tindrà. Acabaran tinguent-la. Sí, el problema és que deixarem que ho tinguin. El problema, jo penso que és això. Està. Deixarem que una màquina adopti, aprengui i faci el que tu fas. I després, hi hagi un algoritme que pugui crear. I després tu plorarás perquè diràs, jo ho veia bé i ara m'ha tret la feina. Que no, jo no, clar. Vamos, no ho he vist mai bé ni ho veuré mai bé, perquè jo sóc un... També és veritat, creu que dius tu, l'esforç. On està les ganes d'aprendre a fer alguna cosa? No, però... És que a mi un canvi de paradigma d'aquesta manera a mi no em mata. Jo, o sigui, ara què he de fer? Tot el que jo porto fet tota la vida, dir no val per res perquè ara ja ho fan. No, jo seguiré lluitant i seguiré sent com sóc. Llavors, amb no entrar-hi, amb ignorar-ho, jo tinc claríssim, jo he estat a la política durant aquests últims 4 anys, he estat regidor al meu poble i bueno, aquelles coses... S'ha acabat això ja? S'ha acabat, gràcies. Ah, s'ha acabat. Volia ser creatiu. Amb un desencantament total, eh? O sigui, jo vaig entrar amb ganes i amb un pensament del que podria ser i no, i se m'ha caigut el món a sobre. I això que era un poble petit? Total. Però és un poble que està en creixement, que va cap a una sancugatització galopant. M'ha encantat. Sancugatització. Sí. M'ha encantat. I llavors, bueno, tot el que era el poble on jo vaig créixer no existeix. I el model que hi ha doncs, és una mica ChatGPT, també. Llavors, bueno, qui sap on acabarem, jo què sé. La vida és així. Estan fotent canya ara amb el tema aquest. Bueno, clar. Per això li he preguntat el tema de les dies, perquè en el doblatge és una cosa que pot afectar. A mi no va per aquí, eh? No, que em pugui afectar o tal. En el doblatge actualment tenim moltes dies. Que cobren menys i que fan molta feina que tu. Aquestes mengen per a la clau, no? Sí, clar, és veritat. Sí. I són IAs que tenen nom i cognom, eh? No ho direm, evidentment, però déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. I sobretot, les IAs són el no dir res quan una cosa no està com ha d'estar. Perquè les IAs també tenen por. Això ja m'és igual si tenen por les IAs o no. Però pateixen, tenen sentiments, també. Sí, tu creus? Bueno, això és el que diuen. Que jo els veig que no tenen massa sentiments, eh? Les IAs que jo conec. I, bueno... Tot passa per deixar-se fer, i el que has dit tu té molt sentit. Si nosaltres deixem que les IAs acabin fent tot això, serà per culpa nostra perquè nosaltres ho deixarem. Sí. I el que està passant, no en el doblatge, en moltíssimes feines creatives, o totes, és que, bueno, com que s'ha de treballar, doncs ho fem de qualsevol manera i el preu que ens donguin... No, això és la mort. És un error, penso jo. Moltes vegades sento, bueno, deixa, ja ho faig jo, que más vale pájaro en mano, i dius, mec, error. Justament. Error. Perquè no, això ho he dit jo moltes vegades a molta gent. Hiena. Hiena, ja. Una hiena que està esperant a que hi hagi un descuido per tram, ja te l'he fotut. Sí. Tu escolta la ràdio. Escolta els programes de ràdio i els carros de cunyes, de publicitat, hi ha una cunya que dius, hòstia, aquí hi ha... I llavors entre un carretel d'unes veus estranyíssimes, de... a una manera de fer, una cosa tan cutre. Doncs això és en contra de la indústria, totalment. O sigui, aquesta gent que fa aquestes cunyes baratíssimes i perquè el replà de casa seva, s'estan menjant un estudi, s'estan menjant un equip de producció, s'estan menjant un equip de creatius, s'estan menjant un sou, unes tarifes establertes, i ho fan per fer-ho. Perquè hi ha gent, amics meus, que pagaria per fer aquestes feines. Sí, és cert, això. I contra això... ni es pot, ni es vol lluitar. Perquè, és clar, complicat. Tot el... Home, és un horror. Home, sí. Jo aprofito per dir una cosa de la IA, que sobretot a part creativitat, tu dius, bueno, clar, agafes aquest xat, però aquest xat l'únic que fa és agafar informació d'algú que, per exemple, jo li demano, no ho sé si ho pot fer, eh? Una cançó, i llavors, com que jo li he donat eines i te troba la cançó, agafarà i te farà una versió que serà teva, i en el fons la base serà teva. Però tu no t'entenaràs. Ja. Qui sigui tindrà una cançó, però la teva base és teva. O sigui, no només t'atreu, no té aquesta part de creativitat pròpia, sinó és que agafo la teva i me l'enduc cap a mi.
i me la faig meva. Aquí és el gran problema, de les però això no és un gran problema. Nosaltres, jo com a músic, tinc molts referents i els copio directament i afusello. El que passa que ho faig jo. Correcte, aquí. Jo ho he escoltat i jo ho he après i ho faig a la meva manera. Però bueno, això ja és així. Ara que una IA tu li posis uns paràmetres i et tregui el d'això i tu ho acceptis... Aquí és el i tu diguis, ah, doncs això és, és perquè tu no tens ni puta idea i tens un contingut que t'han creat i t'han picat i potser no és veritat. Correcte. Això és una fake news del copón. Clar, real. Clar, la desinformació, que és el que juga avui en dia el gran hermano, per dir-li d'alguna manera, no? Ens volen ben xaiets i ben adobadets. Llavors, a mi m'hi trobaran de cara, mentre pugui, clar. I trobaran de cara, vol dir, és amb les... Amb sí, sí. Les... Con el cuerno por delante. Claro, allà a tope. Aviam, havia pensat en que, ara que estem parlant d'això, d'entrar i fer-li una pregunta amb una guia d'aquestes, a veure què et sembla, i fer-li la pregunta que tu diguis, tu em diràs. Però és que jo perdo el Virgo, jo no he entrat en el chat GPT. Bueno, però entro jo. Tu fas la pregunta i jo la faré per tu. Quin compromís, eh? No t'agrada? Sí, però és que ara no sé quina pregunta fer-li. Per putejar-lo, almenys desbancar-lo. Jo vaig desbancar-lo a la primera amb una pregunta molt absurda. Jo vaig preguntar qui era la veu del Son Goku en català. I em va dir que era la Bertie Fol Segarra. Cagada. I ja vaig dir, ja, aquest sap no n'hi ha mai bé. Bueno, doncs posem... Aleshores, jo tinc aquí això preparat. Quina pregunta li vols fer en aquesta intel·ligència artificial, Marc? Qui és el doblador de Kogoro Mouri en català? Qui és l'actor de doblatge del Kogoro Mouri? En català. Bueno, però, en català. Aviam si el desbanquem. A veure qui diu. Li fem la pregunta. I atenció, que diu? L'actor de doblatge del Kogoro Mouri en la versió catalana de l'anime Detectiu Conan és David Curselles. Fantàstic. Curselles ha interpretat el personatge Kogoro Mouri en diverses temporades de la sèrie. És conegut actor de doblatge a Catalunya i ha participat en diversos projectes d'anime i en sèries de televisió en català. No funciona, però acabarà funcionant. Però ja veieu, ja veis, queridos niños, no os fiéis de todo lo que os dicen. No intentéis probarlo en vuestras casas. Una cosa, que diu que Kogoro Mouri és el Curselles. I quan ha sigut el Jordi Royo tota la vida? Ha sigut el Jordi Royo tota la vida? Com te'n pots enfiar d'una cosa com aquesta? Pues això. Mare de Déu. Doncs experiment fet, superem la prova. No. No estàs superant la prova. Recordeu, nens i nenes, que la Wikipedia és editable. I mirar YouTube és gratis. Sí. Hi ha un ditxo, que i a més és veritat, oci gratuït i marihuana legal. Mira, he topat, mira, una anècdota, he topat... Això és el que volen. Amb gent d'aquesta, gent que per Twitter, que és una gran xarxa de brossa gegant, gigantesca, vull dir, gigantina, no sé com dir-ho. Una bossa de... Merda molt gran, tal qual. No t'anava a dir merda. Una bossa de merda molt gran. I en allà, gent que diu, és que la cultura hauria de ser gratuïta, sí, gratis, i clar. I tu, i ho diu una persona que vol dedicar-se, per exemple, m'inventaré, a ser músic, o a ser actor, o actor de doblatge. És que allà, tu, avui, en dia, hi ha molta gent que es considera músic, actor i tot, perquè han empatat un partidet, perquè han sortit en una pel·lícula, perquè han fet tal... I llavors ja... O ni això. Clar, o sigui, jo és que... O perquè van a les classes de... Això mismo. El meu professor és tal. I a mi ja se m'han... Això ja se m'ha... Ja se m'ha pegat. Sí, no? Jo he fet 3 classes de piano, soc pianista. Clar, correcte, correcte. Escolta'm, quan vas venir l'altra vegada, parlem d'això ja l'any 2021, toma ja. La data d'estrena del Marc Ullot a la nit friki va ser el 2021. Ostres. Això ho vaig buscar ahir. Carai. Ho vaig buscar ahir. Com passa el temps. Passa el temps. Ens vas explicar que tu havies començat en l'any A, bueno, havies fet de tot, però que una de les teves primeres cosetes, més, diguem, de les primeres coses importants, anava acompanyat d'una banda sonora com aquesta. A veure si et sona. La veritat és que sí que em sona, però no... Però això queda molt gran sushi. Sí, Uala, que fica aplaudiments. No, però perquè...
perquè m'ho ha dit ell. Ha dit, una de les primeres cosetes que vas fer importants, i és que és veritat, és la primera... I amb aquesta banda de sonora s'escoltava de fons, bravo! Que bo, tio, que bo. Pues jo ni una clave. El rei del tast. Sí, sí, sí. Fantàstic. Mr. Bravo. Mr. Bravo. Quina meravella. Quin gran personatge, sí, eh? Sí, sí. A més, no hi havia japonesos. No. Enlloc, en restaurants, no hi havia japonesos aquí. No. I ens explicaven cada dia una cosa de sushi que era meravellós, però nosaltres no en teníem res. Dèiem, però què mengen? I sempre l'arròs pel mig. I... Que, de fet, ho dirigia el David Corcelles, que correcte, després va doblar el Kogoro i... És veritat. Sí. Mira, una de les coses... Bueno, jo tinc... Per... El David Corcelles ha fet moltes coses, eh? El David Corcelles ha dirigit mogollon de coses, de pel·lícules molt ben dirigides. És un tio que és... Però, bueno, és, bueno, en aquesta vida tot passa i tot queda. I llavors, un dia hi ets i un altre no hi ets. Allà a CNR, me'n recordo que ho vas explicar. Llavors, bé, el David en el Kogoro, en el Conan, havia fet un personatge. El Kaito Kid. Exacte. Però després el Kaito Kid l'ha fet més gent. Sí, bueno, és que com que això ha anat passant de diferents estudis i diferents èpoques, aquí hi ha hagut molts canvis. Vull dir, al final, l'Òscar, la Joel, la Núria i tal, són els que porten més temps. Jo, la veritat, és que tampoc he doblat tant el Kogoro Mori. Però bueno, a mi m'agrada molt, no sé, suposo que la gent... Però sí que és cert que ara quan l'has tornat a fer el Kogoro, perquè hem tornat a veure takes teus, sí, els episodis ja han sortit, i és el que vas dir tu quan vas venir, no em va costar gens tornar-lo a fer perquè ja era meu aquest personatge, vull dir, ja li ficava jo la meva essència, sí, no has hagut de copiar el Jordi Royo perquè tu no, ja tenies el teu Kogoro. No, perquè tampoc l'he sentit jo el Jordi fent el Kogoro. Jo ahir vam fer un episodi i era repetit i sortia ell. Sí, vaig dir, epa, què és això? No és que no sé ni com ho fa. No, vull dir, no, jo no he vist massa. Més, heu d'entendre, estimats amics, que jo cada capítol del Kogoro són molts de takes i és un festival i acabes bastant agotat. No tens ganes d'arribar a casa i posar-lo. Ja. Llavors no. Ni de gravar la sèrie per poder entendre el context del que has fet. I jo tinc un problema que sempre ho dic, a més, és veritat. Jo veig una pel·lícula doblada i els conec a tots. I em conec a mi també. I surto jo i em fa cosa. I llavors, com ho diuen això... Desviació professional, no. De formació. De formació professional. La germana va dir el mateix. Clar, quan volen allà... Les mires les boques, mira si està ben posat, si ho ha dit bé, si com ha fet aquest to, si qui és aquest que ho fa, aquest no sé què. I llavors et surts de la pel·lícula, no estàs atent. Llavors jo... Quina pena, eh? Bueno, clar, és així, però és així. A mi em passa que començo a dir, mira, aquesta serà la tal, però vols callar ja? No vull que comencis amb el tema de este és tal i este clar, és qual. És que això és una putada. Vale, vale, perdó, no sé, però sempre la mateixa il·lusió, els conec. Ah, bueno, clar, sí, perquè tu ets un fan. Sí, clar, aquest el conec, aquest li ha donat la mà, aquest té tassa de l'entriqui, aquest no ha vingut, aquest sí, aquest fa àudios, vull dir, clar. Però mentre dius que aquest el conec, perquè hi ha molts que diuen, aquest em coneix. Uf, això ja és com a decir... No sé si és bo o dolent, però hi ha vegades que et diuen... Hi ha un actor que vol venir a la nit friki. Dius, com que un actor actiu vol venir a la nit friki? Sí, vaig parlar amb tal i m'han dit que a veure si el convides. I puc, que em digui alguna cosa. Bueno, perquè hi ha hype. Com mola això del hype. Bueno, de fet, jo estic aquí perquè t'ho vaig dir jo, perquè si no, no em truques, perquè saps que sóc perillós. Saps que sóc perillós. Home, perquè em puc deixar anar algun aquí que no agradi massa. Bueno, però a qui no li agradi, no, doncs canviï un altre canvi. Si això de canal. És la llegenda que jo sempre explico. Sempre vaig de dolent. Ai, escrius com els japonesos, eh? Sí? Molt bé, molt perquè bé. Perquè pels oients que no estan veient mà, estic escrivint notes per després de la postproducció del podcast tenir-ho més ràpid i anar al minut directe. Perquè s'ha escoltat el tiro, eh? M'has fotut un tret aquí bueno, i s'ha escoltat. Però, ràpid, bueno, eh? però està bé, és... Entre col·leguilla. Sí, clar. Ei, que vindré a casa teva, al teu estudi, a gravar, a veure si em convida. Clar, quan vulguis. I el primer que fa és fotre'm un tret per l'esquena. No, a l'esquena no s'ha volgut. Me l'ha fotut a la cara, vamos. Me l'ha fotut a la sien. Entre ceja i ceja. Doncs sí. Cuida'm, Magori, cuida'm, eh? Crec que m'he anat del tema. Jo tenia apuntat això del Mr. Bravo. Ja t'he desmuntat. I m'has desmuntat tot després ja. És que he vingut aquí a riure. La mare que em va parir. Bueno, estàvem parlant del David Corcelles, sí, correcte. Bueno, ha sortit a la conversa. Exacte. I jo anava pel tema del Mr. Bravo, que és un personatge que et deia abans. No em preguntis el motiu, però bueno, tinc uns àudios de la sèrie del Gran Sushi en català. Ah, sí, eh? Sí, bueno, és un tema que ja t'explicaré després. Mm-hmm.
Aleshores, escoltant, hi ha una quantitat de veus que ni me'n recordava, la Marta Barberà és el gran sushi, el protagonista, sí. I el Ramon Puig és el rei del tast. El... Ah, exacte. Hòstia, quines veus. Sí. Clar, tornar a escoltar tot això és magnífic. Home. Vull dir, un elenc de veus. Home, i tant. Sí, sí, sí. Sí. Una quantitat. I tu saps quins com es deia el gran sushi en la seva versió original? Mr. Ajiko. Ajiko. Aquest és el nom que té. Mr. Ajiko. Això ho vaig descobrir jo fa res. Quan em deien, has de buscar coses del gran sushi. Jo només conec la cançó que van cantar a l'opening. El set tens constància, tu guanyaràs. No, no et sona de res, no? Idea. I seràs gran. Ah. És era brutal. Bueno, aquella època en què es feia tot. Que els openings haurien venir de França, perquè a la versió original l'opening és completament... O d'Itàlia, és igual. Venien de tot arreu. I aquí es feien la germana Ros, el Jordi Vila, el Ramon Llenas, clar, tot el... La Maria Domínguez també ho feia l'altra. La Rosalía Baños també cantava, vull dir... També? Sí, si no m'equivoco. Juraria que la cançó del Conan del Futur és la Rosalía Baños. Sí, eh? Amb el Jordi Vila. Molt bé, molt bé. Sí, he dit el nom i espero no estar-me equivocant, però juraria que sí. Després ho confirmem amb la tertúlia del DAC. Però va ser espectacular, vull dir... Sentir aquestes veus... He de dir que no me'n recordava que era la Marta Barberà, el gran sushi. Jo perquè algun cop algú ho havia dit. El que passa que jo aquesta sèrie li tinc molt carinyo perquè la vaig veure petita... Òbviament volia menjar menjars bones i no el trobava. Ah, clar. I quan has dit allò, és que veia sushi no el trobaves. No. És que sabeu en quin any va aparèixer el primer restaurant japonès a Barcelona? No. 1978. Al Tòquio, no? Sí, senyor. Ah, sí, senyor. Allà, sí. Davant del camí, on antigament estava el camí. No, és, una, bona, és una mica allà. És per allà. Sí, jo al Tòquio he anat molt i tant. Ostres, jo ni idea. Jo la primera vegada que vaig provar el ramen va ser... amb una cadena, no direm el nom del restaurant perquè no em m'agrada gens, i em van dir, això és ramen, i jo vaig dir, hosti, això és aigua bruta. Ah, sí, bueno, clar. No diré el nom del restaurant, vale? Caldo, és difícil. No vull que em fotin una querella criminal. Però després em van dir, has de provar el ramen, i vaig dir, no, jo vaig provar un a tal puesto, home, allà no, has d'anar a qualsevol altre lloc menys allà. I vaig dir, bueno, vale. Jo vaig estar fent un bolo ara fa poc, a Sant Boi, i vam menjar un ramen en un lloc meravellós a Sant Boi, evidentment. Tan bo, que no me recordo com es diu, però, hòstia, jo no ho havia provat mai, ho fan tot ells, es fan els fideus ells... Una això cosa... és el que va passar quan la Geis em va portar el primer cop que vam anar, que vaig menjar realment en condicions, que em diu, Tete, això no té res a veure amb el que tu vas menjar. Res. Després he anat a altres llocs i estava molt bo igual. Però, clar, el primer va ser com... Uf, sí. El primer va ser desastrós, i bueno... aigua bruta allò. Sí. Al final és l'escudella i cardolla, el ramen, tampoc ens tornem l'altre. Correcte, ja tinc la torega, l'escudella i cardolla. I el cocido, i el caldo gallego, i la olla aranesa, al final són sopes de, per agafar Prou. Força. Per agafar força, perquè en l'època de guerra, tu ja saps, eh? I en època de normalitat. Vale, aleshores, des de que vas venir l'última vegada, sóc molt pesat amb això, però fins al dia d'avui has fet moltes cosetes. En aquest últim any i mig, en doblatge d'anime i no anime en català. Sí. O sigui, ell ha parlat dels Senyors dels Anells, dels Anells de Poder, en català i castellà, d'aquell personatge, però és que jo tinc aquí una llista i ha sortit, a l'última pel·lícula de Bola Drac, va sortir fent un soldat. Carai. Sí, no te'n recordes? No. Es va gravar Candy Maker, aquesta. Sí, eh? Sí, que era amb una... Estava fet amb tot amb ordinador, que es veia tot molt... Es veia tot molt... No te'n recordes? No. Bola Drac, superheroi. Magori, tu te'n recordes de tots els treballs de l'institut? Jo sempre fas la mateixa analogia. És que no en feia cap, jo, el treball de l'institut. No. Se'n recorda del que va fer. Me'n recordo el que vaig fer, que vaig aprovar l'últim. Em van dir, va, fes aquest i aprova i donem-me la gasó, va. Vinga, cap a l'ambulància. Cap a l'ambulància. El qual, el rei cèrvol, te'n recordes d'aquesta? No. No, tampoc. Selecta visió. Anirem dient noms, a veure si hi ha alguna que caigui. My Hero Academia, una de les pel·lícules. Em sona, però no recordo què he fet, ni perquè... Ni tampoc l'elenc de companys, ni això menys, perquè clar, com que ho feu tot van de part... Em fas fer dolenta, no te'n recordes de res, i després et vull fer la pregunta. I saps si has cobrat tot això? Perquè potser facin un cop. Tampoc et penses que ho porto molt al dia, eh? No, hauria de ser més cuidador amb aquestes coses, perquè també... Però bueno, hi ha de tot. No entrarem en el tema. No. Inazuma Eleven, aquestes de Sony Graf, de TV3, de futbol. Ah, sí. Uns nens que juguen a futbol. Sí. Sí? Aquesta? Sí, l'has fet i no l'has cobrada? Sí, cobrada. Vale. Però no recordo... Evidentment, aquesta te'n recordaràs perquè fas el Jinbei, One Piece Red. Vale, va.
però no hem fet massa. Una pel·lícula, res, una pel·lícula. Ah, sí, no, pues ja està. Els sí, de fet, vam a l'estrena. Ah, exacte, ah, va dir, te'n dirà que ara, no. Ara m'ha vingut. Ens veurem a l'estrena. Ens vam veure allà. Sí, senyor, sí, senyor. Que bo. Bueno, per favor. I després tinc aquí Her Blue Sky, també. Mm-hmm. Aquesta, diràs tu, no sé ni què és, no ni per què. No sé ni què, no saps ni què. Pues imagina't jo. No passa res. Sí, però tot això són aquestes coses de l'anime i aquestes coses. Jo he fet moltes coses. Una sèrie que doblant el John Bernthal, que és el de Punisher. Després a New Amsterdam, que és una sèrie d'hospitals típica que faig un que som iguals. En què m'assemblo més en aquest que en el del Senyor dels Anells. Ah, sí? Hombre. Després una altra que es diu Minx, que és una meravella de sèrie que està, em sembla que està a Apple TV o alguna cosa així. Però és un tio setentero que fan una revista porno i totes les vericuetos que els hi passa, perquè clar, en aquella època les revistes no es feien amb un ordinador, hi havia una quatricomia, hi havia... No, era una IA que muntava el muntatge de la models, i llavors és una sèrie superdivertida i faig un personatge que m'encanta. Altres coses que he fet... Estic fent un gran esforç, dient-te tot això que t'estic dient, perquè ara anava a dir una altra i ja no em surt. Ja no et surt. Ah, sí, una que és Índia, de la Índia, i que són... Bollywood. No, però és una sèrie de putíssima mare, molt ben feta, molt ben parida, amb un guió de l'hòstia, però són hindús. I llavors sí. Doblar-los és bastant raro, perquè sí que realment és d'un altre món, eh? O sigui... Les situacions són molt europees o americanes, perquè estan... No és ciència-ficció, no? No, és normal. El meu és un inspector. És un Kogoro Mouri. Kogoro Mouri. És un Kogoro Mouri, sí. Bastant borratxot i amb problemes. A nivell d'actualitat, perquè si fos efectes especials, tots sabem, i tots hem vist a YouTube, els efectes especials que fan servir els indis. En pel·lícules de Supermans, Spidermans i demés, Amb aquell croma verd... Que... Aquella indústria és tan o més gran que Hollywood, eh? Vull dir que el que arriba aquí és el cutre. Ja. Ens ensenyen això, però hi ha coses molt ben fetes, eh? Ens ensenyen les coses que fan rissa, no? Clar, home, per no, i sobretot és una cosa per distreure l'atenció. La potència que té Hollywood i la potència que té el cinema coreà i el cinema xinès, el que passa que, clar, aquí l'hegemonia hollywoodiense ens ho tapa tot això. Però hi ha molts productes molt, molt bons. Bueno, no, Netflix, no passen el filtro. Jo he trobat que Corea començava a arrossegar molta cosa i hi ha molt bon producte. I tant. Joder, el calamar ve de Corea. Exacte. Sí, el Parasite, la pel·lícula... El Parasite que... I aquella, i totes aquelles pel·lis, saps? Que és molt, molt bèstia. Hi ha molt caler allà. Ens vam fer la pel·lícula del... Com es diu? Tren to Busan? Aquesta? El Tren to Busan, i després hi havia la aquesta que han fet La Casa de Papel, Corea. Sí. Claro. Que dius, ostres, saps? I tot igual, Tòquio, Revengers, ai, perdó, Tòquio, la Rio, tots aquests, dius, mare meva. Curiós. I estan copiant-nos. La ja globalització. Ja ho van fer-ho. La globalització. Amb les pel·lícules del Balagueró. Sí. Te'n recordes? Rec? Això no passa. Abre los ojos de la Amenábar, que és una pel·lícula de los anys 90, es va vendre i la va fer el Tom Cruise, eh? Poques parla de Maldito Duende, Rafael, Héroes del Silencio. Ahí estàs. Com m'agrada. Com m'agrada. Bueno. És que jo sé que aquesta referència li faria gràcia. Ah, per favor. Però és que jo ho entenc així, eh? Bunbury és el Rafael. O sigui, quan el Rafael es mori, entrarà el Bunbury. Serà una mica menys llefiscoset, segurament. Perquè el Rafael, pobret... Ah, s'estima molt! Però és boníssim, eh? Jo, Rafael, jo l'he vist en directe i se te caen los huevos al suelo. Dius, hòstia, ojo, que aquí hi ha un senyor que costa molt de fer això, eh? Jo dic, omplent un escenari és un tap de bassa. Total, és una bèstia, és una bèstia. Mira, jo tinc una anècdota molt bona del Rafael. No, espérate. Mira, que jo m'aparo perquè jo sóc molt fan de Rafael i ho dic. Pues ara fliparàs. Tiro? Tira. Vinga. Jo quan estava a Madrid vaig fer un grup que es deia El Pezón Rojo, que anàvem a Eurovisión. I que hòstia, vam estar en la carrera d'Eurovisió i ens van fer fora perquè la cançó havia sortit en un podcast maldito i no la vam despenjar i era una versió tal, però com que els eurofans anaven en contra nostre a tope perquè era un rock, era una mena de Mojinos Escocíos. Amb més gràcia, el cantant era el Pere Aznar i el compositor Alejandro Legido, que és d'aquí de Mataró, que viu a Madrid, és un bon amic. I... això ho deia per... Ah, sí. Allò va ser una producció molt potent. Ens anàvem amb el suport de les 40 principals a la cursa per Eurovisió, vull dir que vam muntar una productora i assajàvem amb unes facilities que hi ha a Madrid, que és Ritmo i Compàs, que és un edifici enorme que entres amb el cotxe i hi ha unes sales d'assaig com assajàvem en directe, és un escenari amb totes les
la... Tota la parafernada. Exacte, tot el muntatge escènic que portis i assages de veritat. Doncs allà, i evidentment hi havia pues, Los Hombres G, hi havia Antonio Vega, el vaig conèixer allà, que ja, ja és mort, pobret. Bueno, molta gent. I un dia jo estava fora, perquè no es podia fumar en totes les instal·lacions, i havies de sortir amb un gran pàrquing, que era com un escalèstric que pujava fent virolles al cotxe. Virolles, per favor! Llevant, I llavors apareix una limusina del copón. Ja està. I jo dic, ui, aquí ve algú important. I baixa el xòfer com gorra de plato, obre la porta i surt el pequeño Rafael. D'allà dit, i jo em vaig quedar. A mi, jo vaig veure una cosa, com jo vaig tenir la sort de treballar amb el Bruce Willis, i quan va entrar al set de rodatge, es va parar el temps, i era una foto que caminava i em va dir hola. I jo vaig fer... Doncs amb el Rafael em va passar el mateix. Jo em vaig tenir una epifania, vaig veure un ser diví. Doncs el ser diví, el xofer va treure una ampolla d'aigua de la seva jaqueta, li va donar, el Rafael la va obrir, va fer un trago, va glopejar i va escopir amb una alfombreta que hi havia allà a l'entrada i va entrar cap a passejar. Devia tenir la banda muntada allà en una gran sala que hi havia, va fer el seu ensaio, no sé què, i quan va tornar a sortir, el Marc Collot estava fumant a fora també, i va tornar a sortir i va fer el mateix. Va beure aigua i la va escopir i va entrar a la limusina i se'n va anar. I jo vaig pensar... Això ho he somiat, això no. Això no, això que estic fumant no deu ser... Una cigarreta. Que com una meravella. Un ritual. Una meravella. Rafael és 24/7. Ell és aquell personatge sempre. Jo no sé, perquè no està tan vell a casa seva. Ni però jo el que vaig veure és que aquell home, que no hi havia ningú en allà, estava jo despistat, i ell estava en una posició de beber l'aigua i tirar-la, i amb les ulleres de sol posades, que semblaven una cosa... Jo em vaig quedar al·lucinat. És bona l'anècdota? És boníssima! L'anècdota és boníssima, però tu has dit aquí, enmig d'una anècdota del Rafael, has dit Bruce Willis, que el vas conèixer, i jo m'he quedat amb stand-by. Bueno, jo vaig fer una pel·li que es diu The Cold Light of Day, La fria luz del dia, que el protagonista és el Henry Cavill, que és el Superman. Com allà! Sí. Era una pel·lícula que hem vist mil... Sortia la Susan Sarandon, també, dirigida pel Mabrouk El Mehri, que és un director argelí, que viu a París de tota la vida, i està fent carrera a Hollywood. O sigui, era un muntatge important, vam rodar a Benidorm i bueno, tota la costa alacantina. I va ser meravellós, o sigui, i jo vaig tenir el privilegi de que em matés el Bruce Willis. I vam tenir la interacció, estava amb el Lolo Herrero, que és un altre actor, i el Simon Andreu, que és un mític actor espanyol, és mallorquí, el que vam fer un equip que érem els policies que anaven a buscar-lo. I clar, en el guió, sobre el guió veus policies, no? Serem policies duros, collons, els van vestir de guàrdia urbanos amb una gorra de... I estàvem allà i clar, que ens matarà perquè estèticament no donem el... Bueno, va ser molt divertit. L'estàs dient que va venir Bruce Willis i et va dir Yippie-ki-yay, hijo de puta. I em va fotre un tret amb tota la cara. Bueno, ja n'he dit tot. Que es queden allà perquè és meravellós. Home, imagina't 4 dies pues, amb una figura d'aquest... D'això, nosaltres estàvem flotant. O sigui, el Lolo i jo, encara que ens veiem i tenim molta amistat, encara flipem del que ens va passant allà. Hosti. Ja entenc per què dius, jo no he treballat mai. No, clar, és que a sobre em van pagar. És que és acollonant. Que t'ho imagina't. Jo tinc alguna anècdota amb actors que no són actors de doblatge. Actors de doblatge tinc algunes. Tinc una carpeta a l'ordinador que es diu Coses que m'explica el Marc Zani. Home, clar, tio. I aquella carpeta també... està allà, claro, i allò no pot sortir d'allà. El Marc és un fenomen, sabe de tot. A més, el Marc sempre... Ens coneixem de tota la vida, eh? Vull dir, jo era ajudant quan ell va venir a fer el càsting per fer Veïns. Ui, que feia un personatge que es deia Henry. Jo vaig veure el Marc patir molt perquè ho dirigia a mon pare, que era tremendo. I el Marc ho va fer molt bé i es va ficar allà. I allà va començar a fer doblatge, el Marc. Parlem de l'any 88. Por ahí. Sí, sí, claro. Però després ja va fer bo. Ell t'ho pot dir, eh? Per cert, l'altre dia vaig conèixer el Joan Pere en persona. Hombre! Conèixer-lo, perdó, parlar amb ell i dirigir-me amb ell. Perquè sí. Veure el cicle de Vipis en persona per Mataró, però bueno,
i de dir, i parlàvem del tema aquest del podcast, de la Netflix, i a més, i em diu, ah, saps qui va ser que va anar a escollir el Marzani com a Son Goku? Ah, vaig ser jo. Dic, bueno, si ja ho sabem, ja, si agraïts però estem tota la vida. Però és que el Cobra Mourinho el va donar el Joan Pera. També mira, va ser el Joan Pera. El Joan Pera ha repartit... Va dirigir ell. I tant, la va començar ell. El Cora la va dirigir. El Joan Pera ha repartit, anys, eh? Ha repartit joc sempre. Sempre. És un tio que ha donat oportunitats a tothom i que està, pues tu, clar que sí, tio. És el dealer. Padrino. És el dealer de la professió, el Joan. Ostres, doncs jo amb això d'actors he tingut anècdotes amb... La més bèstia per mi va ser conèixer el Robert Englund. És el que fa l'actor de Freddy Krueger. Ah, que és l'Esquivias? Ah, no. L'actor de Hollywood. Ah, vale. Vale, sí. L'actor de Hollywood. El Robert Englund, sí. Que aquest sortia també a UB. I era el Freddy Krueger. Va aquí a Mataró, nen. Ah, sí, eh? Aquí a Mataró. Aquest ha fet més bolos que la Piquera, eh? També t'ho dic. Aquest va venir a fer el Catalunya Experience, et sona? No, és que ha fet tot. Doncs va venir... El Robert Englund. I clar, el Catalunya... El Robert Englund hi ha més fotos d'ell amb coses d'aquestes, eventos, que treball d'ell. Sí. T'ho dic de veritat. És que Freddy Krueger, jo tenia molta por de petit, el personatge. Ell té drets del personatge. Ell en el seu contracte primer va demanar... No va fer com els de la Guerra de les Galàxies, que tot aquell merchandising que van crear tant no van veure un duro mai, perquè el Lucas s'ho va quedar ell. I el Robert Englund ja, bueno, no sé si és llest o no, però ell ja va fer que els drets d'imatge d'això, perquè el disseny del personatge... És que és ell el disseny, clar, perquè no, aquell clar, nas tan respingon, aquell clar, somriure... De Clou, la garra. La garra, com es diu en català. La l'urpa. Sí, però a més és un cega, és un d'això per segar la gespa, allò. Ah, sí? Sí, aquelles tisores, aquell tipus de cuchilles, és com una sí, està pensat per fer això. Collons. Sí. Doncs aquest senyor va venir a fer que tenia experiència aquí a Mataró, sí. I van portar-ho a les festes de Mataró, les Santes. Després s'anava a la Patum, i era com un recorrido per festes... Lisèrgiques. Sí, i quan va venir aquí a Mataró vaig dir, hòstia, aquest home que ha passat per aquí, que s'ha fotut dins l'Ajuntament, és el Robert Englund. I clar, tu diràs, jo amb la jeta que tinc, i que el conec, a mitja policia de Mataró, li dic, escolta'm, aquest que ha entrat és el Freddy Krueger, no? I em diuen, sí, però no diguis molt alta. Dic, jo només vull que em diguis... Si Freddy Krueger! Dic, que sortirà per aquí. Dic, sí, sí que sortirà. Dic, doncs jo quan surti el vull saludar. I quan va, diu, trigarà uns 10 minuts, un quart d'hora. Dic, m'espero mitja hora, si cal, una hora. I va sortir, es van fer la foto amb la dona i jo, i em va enganxar pel coll, tio. Que bo. I em va fer el gesto de la garra, saps? Em va enganxar pel coll en plan... És un fiera, home, aquest està molt acostumat a aquestes coses. Jo aquest any vaig anar la primera vegada a la meva vida al Saló del Manga. Era la primera vegada? Jo no havia anat mai. Jo no sabia, o sigui, sabia que ho feien, però no sabia la magnitud de la tragèdia. O sigui, estàs... I quan vaig entrar allà, vaig veure tot aquell... Jo a mi no m'han aplaudit mai tant en un concert o en una obra que hagi fet jo. I ens va tocar... Jo vaig flipar i jo vaig dir, soy famosa. I ens va tocar la sala, sí, sí, sí. Ens va tocar la sala mitjana, petita. És igual, però jo anava caminant per allà i hi havia gent que esperava i em deien coses. I jo deia, por favor, ¿cómo te entiendo, Camilo VI? És veritat. Hòstia, no sabia jo que per no. Culpa de la Nit Friki havia estrepitjat una vegada, bueno, per primera vegada un sí, saló. Sí, sí. Perquè és que no... Això no pot ser. No sabia repetir. Que era la fama. No sabia. Tu ja saps que jo he vingut al món a passar l'estiu. Jo no tinc unes veleïdades de... Tu banyador, banyador i a la platja. Jo faig la meva feina, sempre la faig igual i ho faig... I quan acabo la feina aquella, a otra, jo no estic vivint de glòries passades. Ni, no, un grup s'acaba, montem un altre, vamos aquí. Què s'ha de fer avui? Tu això. Tornaries a venir només per viure la mateixa situació... que vas viure en aquelles escales mecàniques de baixada, eh? Només per veure, altre cop allò, no hi ha res pitjor, oients, no hi ha res pitjor que una persona, quan baixa unes escales mecàniques, es pari perquè s'han trebancat i s'ha caigut tot el terra. Perquè això vol dir que tots els que van darrere acaben com si fossin... És el caos. Com si fossin un dominó. I allò va passar amb el Marc Collot, eh? Que la Sandra diu, jo ho tenia fàcil, anava darrere el Marc, jo m'enganxo com un koala i estic salvada. Però matisa quin Marc? Quin Marc? El Marc Collot. Ah, el Marc Collot estava allà. És que la gent pot pensar que es va agafar el Marc Collot. La Sandra s'agafaria o al Marc Zani o al Marc Collot o a mi. És, sí, ella... tios potents. Clar, tios potents, exacte. Espasa, vols tirar algun petardo més perquè el Marc el faci explotar? Jo sí, home... Sí, una piula, tira'm alguna piula. S'han recordat una mica de One Piece Red. TV3 ha confirmat que tornaran els primers capítols de One Piece, els 516. Però clar, ara anem pel 1050 i poc, si no m'equivoco, 1000 i alguna cosa. 1000 i poc. Al Japó, sí. Al Japó. Però clar,
volent creure que si comença a fer One Piece, en algun moment, més tard o més d'hora, es doblaran nous capítols. Ja. Què dius? Jo que sé! Jo que sé! La vostra premissa. Però és el rotllo. Ja és que clar, jo... Quan parles amb altres professionals i gent com en Marc ha dirigit One Piece, diuen, no és que no sigui viable i no entrem en aquest calaix, és que molta gent estarà jubilada. Tot just arribaràs a jubilar? Perquè clar, vulguis o no... Home, jo tinc 52 anys, me'n queden... Pals. Bueno, això. Me'n queden... Quants? 12 per jubilar-me? O 13? O... Sí, clar, però si, 15, si porten 50... 13. Ja, però si porten, fica, 50 per any a partir de 2024... Però, i són 1.000. És igual, però jubilar-se. Jubilar-se. Però què passa? Què et penses que ens jubilem, els actors? Aquí vaig jo! Jo, mentre les cames m'aguantin i pugui parlar amb una certa pulcritud, que ja cada cop és menys, doncs... Seràs com a Rafael. Jo faré, clar. Jo que me pille trabajando. Sí, home, jo soy aquel que te dobla. La meva mare té 74 anys. Està actiu, està treballant més que mai. Mare, Lourdes. Claro, tio, és que és una feina que no... Vull dir, collons, jo quan sigui gran, jo vull fer cine de senyor major. Aquí és on claro, jo vull anar. Claro, i a més és que els actors i, bueno, aquestes coses que... És diferent. I teatre? Has fet mai teatre? N'he fet, però no he apostat i segurament no dec valer, eh? No, tampoc, però tampoc et dic... Jo vaig a fer un càsting per fer Maricel. Per fer el Hassan, que era un... que jo el vaig veure quan es va estrenar... L'obra de Maricel, aquesta. Sí, de Colldegom. Els que no ho sàpiguen. I el Hassan que jo havia d'interpretar, o vaig voler fer, el feia el Joan Crosas. I allò, per favor. Jo vaig veure allò i vaig dir, jo vull ser això, i vull fer això. Per favor. Amb un barco que es movia, i una gent saltant, i collons, i hòstia, i em va sortir l'oportunitat perquè es feia un altre muntatge d'això i feien càsting pel Hassan. I jo vaig anar-hi, jo vaig fer-lo. I em vaig estar preparant amb el Narcís Perich, que és un músic de l'Ella, que és un director de coral i un músic molt bo i un cantautor també. I em va preparar i vam anar-hi i conyo, vaig fer la prova i no em van agafar. Bueno, després t'han agafat per fer de Jinbei, que és una... Ah, exacte, ja, bueno, Jinbei, però és que jo a One Piece jo feia l'Smoker. L'Smoker, no vas poder... L'Smoker i el Jinbei coincidien en català. I van canviar la veu de l'Smoker, oi? No vas fer-la tu? És que no en tinc ni idea. Ah, vale. És que jo quan vaig fer l'Smoker estem parlant que es feia a Sonobloc del carrer Roger de Flor. Parlem dels anys 90. Sí. Llavors jo no me'n recordo de tot això. Per això et dic que no et preocupis, si hi ha les 500 i falta l'altra meitat i era dels anys 90 i han passat 30, per això et dic, si ja tens 52 pals, tindràs 90 anys i podries estar fent. Doncs si estic amb... si encara bellugo, ho farem, o no, perquè ja seré molt gran i ja em faltaran peces i no... És que el cridin, no, jo anava més per si se me farà un Rafael i... anirà a fer takes amb limusina. Sí, estic... Ah, va, això no, perquè la mà del Rafael ha guanyat molt. Et veig escopint a la porta del VCI. Ja ho faig sense... Ja veig el Marc Collot una limusina al carrer Cartellà, allà arriba, arriba, el tècnic li dona l'ampolla d'aigua... Per si de cas, avisem, si tornes al Manga Barcelona, que a nosaltres encantaria que vinguessis amb Nit Friki, li direm al capità Urias... Fiqueu-vos aigua, però una estona o una paperera. Fiqueu-vos una escopinera pel Marc Collot, que aquest ve fort, eh? Sobretot en Camil Ullot amb les seves... Jo només me'n recordo quan vaig entrar per aquella porta, va ser acollonant, perquè jo ja veia que hi havia molta gent al carrer i jo vaig, com entrava, com mi pinta i tot això, i ja vaig veure que hi havia gent que em mirava i es picava i dic, ui, entro cap a dintre, em van facilitar molt l'entrada, no sé per què, perquè jo no sé si duia una acreditació, no me'n recordo ja. Sí, duia una acreditació. Sí, penjada. Sí. I tal com vaig entrar en aquell pati central, que era com el purgatorio, perquè hi havia un infern a l'esquerra i un altre a la dreta, que és on tenies tu la paradeta i altres coses de tapadillo, i vaig entrar allà i vaig començar a veure gent que es posava nerviosa i que venien i no sé, i em vaig girar i m'estaven com seguint i vaig dir, però que estic molt bé, ja. I llavors vaig venir-te a veure tu i vaig quedar com allà dient, aviam, sí que estic segur. Sí, més o menys. És curiós, però és veritat que aquesta gent són com estaques. Estàtues... No faran res. No faran res. Estan allà quiets, t'admiren i prou. Però és això, que sabien qui era jo. Clar, home, esclar, per favor. Volen la teva afirmació, el teu, com es diu...
que tu els saludis, que els beneeixi. Exacte, la teva benedicció, vols. Sí, ja. Has d'anar amb una petita ampolleta i els escups a la cara. No diguis, ho hem de poder. Em poses en un altar, en un sillo, com los Reyes Magos. Has de ser més glamurós, has de portar la teva aigua beneïda amb una pataca. Ah. No val l'ampolla d'aire que et donen als salons. Vale, no. Farem aigua beneïda. Exacte, amb timbre de fusta. Jo vaig flipar molt, la veritat. Jo vaig arribar a casa i pensant... Què t'ha passat avui? Ets un bon clubeig? No juguis a aquesta lliga, perquè... Ho estic veient, potser... Ho estic veient, eh? Jo Marc? Veig que això va en detriment, perquè jo veig sessió d'assignatures, no, sessió d'escopinades. I veient que prepara l'escopinada, però és que a sobre veuré qui obre la boca. Esto es muy punk rock, amigos. Esto es punk rock. És que veig claro. Que ell va venir, es prepara, i quan ella està ahí, ara ho he d'obrir la boca, saps? Veig algú tan bizarro sí, sí, que sí, dic... Sí. Jo sóc un dels 500 afortunats que vam entrar a la sala biquini l'any 95 per veure... Marilyn Manson. I què us va fer? Escopir-nos a tots, i la gent l'escopia, jo estava davant i vaig dir, bueno, fins aquí hem arribat, i me'n vaig anar darrere, dic, a mi no m'escup ni tu puta madre, que encara pujaré. Perquè, clar, l'any 95 a l'Ullot era un toro, eh? Era un toro amb balena, no? Home. Perquè si... I les ungles pintades de negre, i m'has pintat una puerta. Mare de Déu, i Déu. Hauries de parlar amb la gent del doblaje.com i que canviïn la foto de la pàgina web. És bo, eh? El doblaje.com no és que no he entrat mai més. La foto aquella que tens... Allò és de... Allò sembles un altre, eh? Sí, home, clar, és que sóc un altre. Sembla teu fill bastardo, eh? Allò és el l'any 2003. 2003? És l'any que jo vaig començar... 2003, a la Creu Roja. Allò fa 20 anys és una foto a Cadaqués. Fa 20 anys. De vacaciones, sí. Aquella foto, he de dir que si la fiques al costat de la foto que té a l'Òscar Muñoz, semblaria un germà. També la foto de la G.com de l'Òscar Muñoz. Farem un muntatge i us ensenyarem ara pel Twitter i Instagram. Ficarem la foto allà. Són iguals. Que fort. L'Òscar Muñoz i l'Ullot. Hombre. Ai, l'Òscar. El veig molt, l'Òscar, últimament. M'ha donat records per tu i m'ha dit una cosa. Digue-li que si jo sóc el detectiu Pollan, ell és en Marc Pollot. Bueno, humor Òscar. Humor Òscar. Sí, ja el coneixem. L'estimem per com és. I aquí vull deixar-ho jo. Aquí, ha sigut tu, que ho has introduït i ja saps que jo... Aquí jo he parlat amb ell avui per un altre tema i m'ha dit, avui graves amb el Marc Pollot, sí, vols dir-li això? Amb l'Òscar ens coneixem també de fa, vamos, quan ell era tècnic a l'Ever i jo era ajudant a Sonoloc, vull dir que tota una vida. Clar, tio, allà m'agradaria a mi haver fet sala, que em diré difícil de sala allò. Hombre, haguessis flipat. Només amb això? No, és que quan la gent venia a fer sala, el que volien era estar fora. A fora la sala d'espera, perquè és on vivia el bacallà. Clar. La sala i a dintre, bueno, una cosa molt sèria i molt fosca, però a fora hi havia alegria, hi havia cachondeo a tope. Ui. Que és el que sempre volem als fans, que ens expliqueu anècdotes. Hi ha molts actors que són molt reticents a explicar anècdotes, perquè et diuen, és que el que passa a la sala es queda a sala. Sí, home, però sempre ens fa gràcia escoltar coses. Hi ha moltes bizarrades que poder, si un actor t'escopia, això no cal explicar-ho, no? A la cara t'obria. O si es ficava la vermella per algun motiu que no era gravar, tampoc ens interessa. És que jo tampoc, jo sempre he sigut de hotelet. Jo el doblatge vaig a la sala a fer doblatge. Les cosetes vermelles elles de la França. Clar, tio, exacte, la casita blanca. La casita blanca! Que això, el Carles Flavià, que era un mític, que era el representant del Pepe Rubianes, o sigui, imagina't quin personatge, i representant del Cisa també, un pàjaro que va morir ara fa 3 anys o així, no sé si abans de la pandèmia, sí. I el Flavià era un personatge que era conegut, però no era famós. Però hi havia molta gent... Com a Magori! Exacte. Jo? Però el Magori ja és famós. No. Perdona, la Marta Barberà va deixar molt clar una vegada en directe, tu a tu, sense gravar, li va dir al DAC, ai, tu ets el famós, no? I mira a mi i diu, i tu ets el formós. Ui, la Marta és tremenda. I jo em vaig quedar... T'has posat vermell i tot ara, Jo em vaig quedar... Si m'he posat vermell ara, imagina't aleshores que m'ho va dir la cara. Et vas deixar anar. Em vaig deixar anar. No sé si l'estimo o... Ui, la Marta, ara, que grande. També 30 i pico d'anys que ens coneixem amb la Marta. Doncs el Flavià, quan se'l trobàvem pel carrer, algú i el parava, escolti, vostè, em sona molt la seva cara, i ell feia, sí, de la casita blanca. I, hòstia! Quedaven desmuntats, no sabien... I una cosa, el Flavià tenia un humor que ja no hi és avui en dia, que també tenia l'Ignasi Abadal, que tenia el Norbert, que tenia l'Enric Serra, gent que ja no hi són, però que eren, bueno, eren mis mentores, eren gent meravellosa que a mi em van formar. Em van moldejar, o sigui, jo sóc actor
perquè el Norbert i l'Ignasi Abadal em deien que jo brillava en un escenari, que quan jo pujava a tocar la bateria, era el foco era jo, que has de fer cinema, has de fer teatre, les veuetes està molt bé i ho fas molt bé, però el que has de fer és sortir, perquè tens una personalitat... Jo no sé si és veritat això, jo encara avui dia no m'ho crec, però ells m'ho deien. I jo he fet moltes coses perquè aquesta gent, a mi, els meus referents, que són aquesta gent, em van anar guiant. Avui en dia és molt diferent, és molt diferent. No, no hi ha gent d'aquesta, no hi ha aquest humor. No. Aquest humor destructiu, però des d'un punt molt, molt net, perquè no, no és per anar a fer mal. Ja, avui en dia l'humor és tot a través de... No, és que l'humor, els límits de l'humor... Els límits... És horrorós. És horrorós perquè ells mateixos ja s'estan censurant. Ja... Es barreja una cosa que és que la gent es creu amb el dret de... Exacte. Val? Quan tu no ets amic meu, tu no em coneixes de res. Imagina't, tu i jo ens hem vist unes quantes vegades ja. Mm-hmm. Ara estàs aquí a l'estudi nostre i has vingut aquí i em podràs dir el que vulguis i em podré enfadar més o menys. Coneixem. En tot cas... Vegades, la broma me la facis aquí a la meva taula. Però dius, ei, Pere, això ja canvia. Tindràs dues feines. Clar. Enfadar-te i desenfadar-te. Correcte. Per què no? Però el... Jo en cap moment, si dic una sobrada d'aquestes, jo no la dic per fer mal a ningú, jo la dic per riure. Correcte. Perquè fa riure. Sí. Perquè tens gràcia per fotre-la en el moment que d'això... I, hòstia, sí que és veritat que hi ha gent que no li senta bé. Però és el seu problema. Sí. Jo no aniré, jo no canviaré, no, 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 perquè... Però el que jo portava més enllà, el tema és quan ja vens a casa meva a dir-m'ho. La teva opinió te l'he demanada jo. Ho explico. És que sóc molt antiga. Ja. Sóc molt antiga i els meus referents són antigues. Sí, és així. Ella ha anat a vella escola. I jo, exacte, com que jo no school, un col·li de all small, all school, claro. Pues, llavors vius coses que és fàcil, la vius o no les vius. Exacte. I ja. Les noves generacions no han vist cap d'elles. No, perquè tot està molt encorsetat, perquè qualsevol cosa és susceptible de que et fotin una demanda. Sí. I dius, ostres, has d'anar amb mil ulls, eh? Vull no, dir, no, ja passava, l'escola, els professors no poden fer segons què. Claro. Els nens... No que, no dic que no dic que sigui dolent, eh? No, segurament, no. Bueno, la societat evoluciona o muta. Jo no crec que evolucioni, crec que muta. Canvia. Perquè evolucionar és anar endavant, és anar a millor. I no, no seria el cas. No, clar. Som una energia. Home, estem una mica ben ja meteorito, eh? Perquè és que, clar, és horrorós, això. Jo soc molt fan d'aquesta frase. Ai, sí, meteorito ben ja, sí. Mata-me camión. Això és sensacional. Això és sensacional. Això és el tantsamenfutisme il·lustrat. Sí, o sigui, dir això, ja, pues és una... És conya, jo no em vull morir, collons. Ara em diuen, és que estàs molt brindic, la mort que em ronda. Ai, no digues aquestes coses. Dic, home, clar que les dic. A tu també et mor, et ronda la mort. I si no, i a tu, clar. I a tothom. Jo sóc la primera que quan me pregunten on visc, Magori sap on visc. Sí, al cementiri. Al cementiri. No, amb vistes a futur. Amb vistes a futur. Molt bona. Me la guardo, perquè jo vivia al cementiri de l'Ella, també. Hosti. Sí, sí, sí. Clar, jo tinc vistes a futur. Ai, ai, i com bé dius, molta gent no li senta bé, dic, claro, però que és veritat. Perquè són temerosos de Dios. I aquí davant hi tenim un convent de monges. Oh, però això, tens una vista de puta mare aquí. Oh. Home, mola molt allò, això. Imagina que tinguessis un pis del Núñez i Navarro aquí, quin poc gust. No, clar, no, tinc unes vistes brutals. Claro, a Vírgenes. A Vírgenes. No, hi ha un edifici vell, una cosa... Tinc una vista... Una vista per desvirgar. Anna, Anna. Mis vistes són desvirgables. Escalem no com unes estenalles. No. M'encanta. M'encanta. Aviam, l'entrevista d'aquest d'això. El Dac ens estarà esperant per fer la tertúlia. Sí. Que per anar-hi amb ell. Jo li vaig esperar per la Moscardó, eh? Jo m'estic passant. Són les 7 ja, eh? Portem. Sí, sí, sí. Portem aquí tela, eh? Portem aquí tela, sí, és veritat. Una hora i 10 de gravació. Ara sí que és veritat que... Sí, jo crec que ja aniríem tancant. Dir, no? Tu tens alguna coseta més que comentar-nos? Que diguis, vinc a disparar... No me tires de la llengua... No, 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 que va, o que va. O fem un 2.0, ja. M'ho he passat teta, com no podia ser d'una altra manera, però més de veritat, perquè m'he trobat molt a gust, estic com a casa i sou collonuts. Vols un altre cafè? No, perquè llavors no dormiré, que sóc gran. Ja, per cert... Tu quan vas venir a la nit friki ens vam quedar i em vas endur una tassa de la nit friki. Mm-hmm. Tots els convidats que venen al programa tenen tassa i clauer. I em consta que tu no tenies el clauer, de forma que aquí el tens. Magnífic, moltíssimes gràcies. No el tens, no tenies perquè no l'havíem fabricat. Exacte. Bueno, doncs serà les claus del meu local aniran aquí. Oh, yeah. Vull foto, eh? Vull... Va, ara mateix, les tinc al cotxe, vull dir que ara quan entri... Que a més he aparcat a la puta porta de casa teva, tio.
No s'ho creia. No. No, no, no. I no ens agradava, eh? I que ha aparcat en un bado o alguna cosa. No, no, no. Aquest no, cafre no. Ha vingut aquí, ha fotut allà, l'ha fotut al cogoromó, sí. Soc l'ullot. No, soc l'ullot. Si molesto, llamen-me. Si molesto. Sense posar el telèfon. Sí. Si molesto, llamen-me. I ja està. Que cafre. Bueno, doncs escolta'm, ha sigut un plaer tenir-te, de veritat. Igualment. Les vegades que vulguis, això és casa teva, ja ho saps. I tant. I jo donaria per aquí... Per finiquitat. Sí, bueno, per finiquitat. La juerga. Sempre anem a recordar la teva feina que fas, i encara que no t'ho sembli, tot ho penguis que tot és riure i hi ha ha, només t'he de dir, queda't amb la gent del Manga Barcelona que te seguia qual... Que sí, que sí, que sí, que em va fascinar i em vaig sentir molt estimat i molt respectat. Òbviament, des d'aquí tens llançada nova proposta si vols tornar al Manga Barcelona, de convidat. Tu diràs. I quan vulguis fer una xerrada podcast bizarre adventure, doncs, pues, home... El que heu de fer és el proper event potent que faci amb el Joan Caral i companyia, heu de venir. Ah, I fer una... Espera't un moment, que em poso les ulleres, que així... No treguis ni gordo ni calvo, eh? Espera't! Estem fent la foto de postureo aquí per al podcast. Vale, ja està. Doncs això, ha sigut un plaer... Et deixarem que marxis tranquil·lament i deixarem entrar el Dac en la perquè hem de fer la tertúlia cabernària, que el Dac també voldrà comentar quatre cosetes, que segur que ha escoltat. Home, Jim Bay, ets el seu referent. Que... Te claro. Seguiria com qual processor sí. Fins a la porta de casa teva. No, o sigui. El Dac també em va fer un despliegue d'honores quan em va conèixer. És la primera vegada que veig en persona. Vaig flipar molt. A mi, és que em... no estic acostumat jo a aquestes coses. Llavors, hòstia, veure això és molt maco perquè dius, realment la teva feina impacta, la teva feina té un recorregut. El que fas tu, hi ha molta gent que ho valora. I jo, que sóc de tirar-me pedres a mi mateix, jo no ho valoro gens el que faig. Jo penso que vaig i faig beguetes i ja està. Aquí és on veig, creu tu, ja, perquè però... el Magor i jo més o menys tenim la mateixa edat. Anem cap a la quarantena i... portem dos mesos, vull dir, sí. La mateixa edat, vull dir, portem dos mesos. Més o menys, no. Teniu la mateixa i... edat. I perquè vegis que estem en Euro Disney ara mateix. Estem a Euro Disney. Nosaltres sempre diem... Això ho diu el Dac, és una frase d'ell. Diu, per nosaltres, anar a un estudi de doblatge o anar a un evento d'aquests on hi ha actors és com anar a Euro Disney. Yeah. I els actors sou els personatges disfressats. Claro, tot claro. Mickey, de tot. Mira, ara passa el Mickey. Exacte. Nosaltres som els nens amb el de que per signar, amb la llibreta per signar. La foto, amb Mickey, amb en Peta. El clauer. Hi havia un mític empresari dels estudis CNR, el Carles Noguera Roca, que era un empresari artista, li dèiem, que entrava, ell era un tio que, bueno, un fenomen. Era un senyor molt, molt potent, molt potent. I estava al bar de Sonobloc, el mític bar de Sonobloc, allà, i aquest senyor fumava amb boquilla. I es posava la boquilla aquí a la boca i feia així. Entraven les grandes boques. Ah, que buenos días, Juan, ponme un bocadillo de no sé què. I aquell se'ls mirava així, de costat, i feia, esto es Hollywood! Sí, no és Euro Disney, no. Esto es Hollywood, i això de l'esto es Hollywood jo ho faig servir a la cabeça, hi ha com un despiporre de gent, esto es Hollywood. I es queden que no saben, ja m'entenen, ja. Però... Les viejas noves s'entenen, hòstia. Clar, no, i les noves també, perquè el secret està en el to. Doncs nosaltres ho adaptarem amb esto es Euro Disney. Doncs pues mira, ja, teniu la meva benedicció. Perfecte. No t'escopis, eh? L'ampolla allà, la pataca. Farem la pataca, no avisarem al capità Urias, no es preocupi, això està preparat, i la gent sap el que ve. Vale, doncs escolta'm, ha sigut un plaer tenir-te, pots venir quan vulguis. I l'ha dit això. Fins la propera i esperem que sigui aviat. Molt bé, moltes gràcies. Una abraçada. Marc. Adéu, guapos. Ostres, on ha marxat tothom? I en Son Gohan? Em va dir que quan acabés el programa m'ensenyaria a volar. Jo vull volar! Ei, Son Gohan, però on t'havies ficat? Que el programa encara no s'ha acabat, home. Va, anem. Que ara comença la tertúlia cavernària. Magori, fem passar allà el Dac, no? Ui, i tant. Mestre, quan vulgui ja pot entrar. Ei, bon Nadal a tothom. Què, jo estic per aquí buscant en Jim Bay i no el veig, eh? On està en Jim Bay? Avui no el trobaràs aquí. Avui trobaràs en Kogoro, que ja ha marxat. Exacte, és el que anava a dir. En Kogoro ha estat una estona aquí i tenia una xerrera avui al paio que no vegis, eh? No tenia minut per marxar. No ha fet Kogoro dorment avui. No. Dac, amb què et quedes de l'entrevista? Jo, home, a veure, hi ha moltes coses, molt divertides, la veritat, però el moment Rafael,
que es trobi a Rafael, el cantant d'aquest home, i la situació m'ha fet molta gràcia. És digne de guió, això. És digne de dibuixar-ho, eh? De que no. Jo crec que ell, quan ho va viure com a càmera lenta. Saps com a les pel·lis? En plan, esto es Hollywood, com ha dit, no, abans? Sí, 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 tal qual. Jo me l'imagino allà. Jo me l'imagino allà quan entrava el senyor Rafael, aquest tap de bassa, que és un senyor petitó. M'imagino allà, allà flipant i l'altre en plan, escupo en el suelo, va pel culo, venga. Això és molt gran, que passi això. Jo recordo molta gent parlant amb Rafael perquè a mi com a cantant m'agrada molt i considero que un nano, un senyor, ja hem de dir un senyor, tan petit, omplent i cantant un escenari i pavellons sencers, és que és brutal. I sempre et deien, això és un paper que fa. I jo defensava, dic, no, aquest senyor és tan excèntric que ha de ser així. I en Marc Ullot m'ho ha confirmat. Una tonteria, eh? Jo tinc un símil ara mateix, molt, molt cavernari, evidentment. L'escena de l'Ullot, rotllo, personatge molt adrat gegant. I el Rafael, super, a los Freezer, saps? Caminant allà tot senyorial. El qual podria ser un Freezer, el Rafael. Sí, sí, el somriure aquell de mig, oh, i l'Ullot seria el seu Zerbón, no? O un rico, perfectament. De servents de Freezer amb l'Ullot jo no ho faria pas. És que no. Cada qual més lletxot, eh? Bueno, Zerbón ja. No està tan malament, home. Bueno, és el personatge guapo. Si el doble d'Estadella vol dir que és un personatge guapo. I el doble d'Estadella, sí. Vull dir, ja està. I els cavernaris sabem què passa amb el Zerbón. Per favor, sí. Clar que ho sabem. Escolta una cosa, no us ha flipat el que us digui que no ha doblat una pel·lícula on surt el Bruce Willis, sinó que ell ha actuat en una pel·lícula amb el Bruce Willis, amb el puto Bruce Willis, en sèrio? M'he quedat blanc jo quan he dit això. Jo rere aquesta entrevista és què no ha fet en Marc Ullot. Jo de gran vull ser com ell i viure les seves vivències. Jo no treballo, jo m'ho passo bé, diu. Jo m'ho passo bé. Lo guai d'això és que, clar, amb l'edat que hauria de fer aquest rodatge amb Bruce Willis, que era bastant jove, suposo, a l'Ullot, ostres, s'ho hauria passat molt bé. No, no, escolta'm. No, no, et corregiré, perquè aquesta pel·lícula és del 2012, eh? Fa 10 anys, només. Ui. Aquesta pel·lícula és el Bruce Willis i el Henry Cavill, que és el coprotagonista. Però, ojo, ell ha dit que hi havia la Susan Sarandon a la pel·lícula, i no, s'ha confós, perquè m'ha enviat un missatge de WhatsApp i m'ho ha dit ara, diu, m'he confós i no era la Susan Sarandon, era la Sigourney Weaver. Ja estava repassant jo el càsting i és veritat, era la Sigourney Weaver. Però és que si mireu i busqueu al Google la fria luz del dia i poseu cast, només aquestes paraules, veureu que Google automàticament us posa tot el càsting, el reparto, i en la primera fila hi ha Bruce Willis, Henry Cavill, Sigourney Weaver, Veronica Echegui, Veronica no sé què, Jordan Mowell, Emma Hamilton, i a sota, a la segona, hi ha el puto Marc Ullot, amb el José Alias, amb el Simon Andreu, i jo estic flipant, a la segona pàgina està el Ullot, a la segona pàgina, no, perdó, a la segona fila, i estic flipant, amb el puto Bruce Willis. Que en aquella entrevista, en molts episodis, en moltes parts, s'ha passat la vida, o sigui, pel·lícula amb Bruce Willis, amb Henry Cavill, sisplau, totes les noies criden amb The Witcher. Sí, Whitney Weaver? Sí. Home, per favor, senyor. Sí, sí. Jo me l'he imaginat allà dient-li a Bruce Willis. I pica yei, motherfucker. És hijo de puta. Exacte, sí, i pica yei, hijo de puta. És veritat. Vaya tela. La fria luz del dia, la pel·lícula, es diu. Aquesta la vull veure. Era només per veure el Marc Ullot. La veuré, t'ho juro que la veuré. Lo de les IAs, que us ha semblat, per cert? Com o sigui, atacat, eh? Jo he volgut anar a atacar a la IA i els aprofitats de la IA i a mi quan... Ha fet el gir de 180 graus com en plan, espera, hi ha un altre objectiu que són les hienes. M'ha flipat. Ha sigut espectacular com ha fet el canvi, que al final però no li falta tanta raó, eh? Vull dir, anava bastant ben encaminat, eh? Clar, és que és complicat. Jo entenc que tenen un món professional, no diré competitiu, perquè no estem en cosa de competència, estem en altres coses, i jo em sembla molt correcta la... com ho podem dir? La reivindicació que ha fet em sembla espectacular. Sense dir noms, ha quedat tot molt clar. I qui s'ha donat al·ludit és perquè li ha donat la gana. Ell no ha dit noms, ni ha dit res. No, no. No, no. Només ha dit no. Actituds, fets. Clar. Si davant bueno. D'aquest fet algú s'emprenya, alguna cosa hi haurà. Com ha dit el Marc, té dos problemes. Com li dic jo, home, si es foten amb mi, tal, és el teu problema. Sí, això m'agrada molt, eh? Això ho utilitzaria molt de l'Escanya.
Sí, clar, però que en el seu cas és no fer referència, no pots dir, no pots intuir, o sigui, aquí qui s'emprenya serà el seu problema de veritat. I potser haurà de fer anàlisi. Per què? Jo també dic una cosa, el tema de les IAs és com tot, o sigui, ben empleades poden ajudar molt. Utilitzar-les, doncs, per com es pensa que s'utilitzaran i per un general, no només del món del doblatge, ja podria dir del món de l'artista, de l'artista o del dibuix. Ben utilitzades pot ajudar molt. Mal utilitzades pot fer mal. Bueno, ja tornem. Està. Una IA ha de ser una eina complement que darrere hi hagi una persona que la sàpiga explotar bé. No fer una sobreexplotació i substituir persones per IA. No. Jo em quedo amb els humans, sempre. Jo sí. També. Però jo pensava que m'assaltarés amb una altra cosa, Dac. Sisplau. En el moment que en Marcant tapitxis... Oh! Per favor. Quina màgia. Què ha passat allà? Bueno, a veure, jolín. És que saps què passa? Que el Pitxis l'hem escoltat molt, durant aquest temps. Ha sido... Però quanta gent ha escoltat el Pitxis interpretat per en Marc Ullot? Ningú. Amb els seus greus. Bueno, i deia que era una cançó complicada, que era... Que Jack Black és un geni, És un geni, però diu que va fer el càsting justament amb aquesta cançó. Igual que en Pep Papell sí. Ens va dir que va fer el càsting amb aquella escena on en Bowser li agafa el bigoti en Luigi, que diu que era una escena bastant complicada, el Marc va fer l'escena de la cançó per fer el càsting. Com li fots això per fer el càsting? No, clar, és que si... I si l'agafem, haurà de cantar, això volia dir. Bueno, el Pep Papell ja va comentar que a l'hora de fer el càsting solen demanar-te com escenes complicades de la pel·lícula per veure si arribes aquí. Jo el que li he comentat abans, dic que l'adaptació en català la va fer el Marc Gómez, que és espectacular, que per cert l'hem escoltat de fons i, ostres, està molt ben parit. Tinc ganes de poder-la veure, aquesta pel·lícula, en alguna plataforma per tornar a escoltar la cançó en català, La tornaré a veure en català, us ho dic, Sabeu què? A dia d'avui aquesta pel·lícula és la quarta pel·lícula d'animació més taquillera de la història. Només superada per el remake del Rei León i després les dues pel·lícules de Frozen. Ojo, bueno, pues ojo que ve Spider-Man. Ara no m'ha recordat. Volia dir-vos una cosa de Spider-Man que m'ha fet la comparativa, acabo un insuix ràpid, del català i el castellà i he flipat amb el català, Comparativa. Però són les dues fetes a Barcelona igual, L'actor és el mateix, Ostres, pues sona... L'actor de doblatge és el mateix. No, i l'estudi de gravació ho he de confirmar, però juraria que és el mateix, Ostres, pues comparativament... És el Sergio Olmo. La veu del Miles Morales en català i en castellà és el Sergio Olmo. Ja us ho dic ara. Sí, que no dic que no. Que t'estic dient que en català em sona molt millor. Et sona millor? Pot ser el mateix estudi. Molt millor. Sí, sí. Costum. Pues, sí, a lo millor és que m'he acostumat. Mira que feia temps que no m'acostumava a veure pel·lícules en castellà. Això és molt bo. Suposo que molta gent també, Bueno, fent història i fent hemeroteca, sempre hem fet allà... L'anàlisi és que, tot i que un doblatge en castellà sigui bo, el català té com un punt d'excel·lència, direm, encara que sigui agosarat, que sembla que a casa sona millor. Jo crec que sí. Hi ha coses que es faran estranyes veure-les en català. A mi se'm farien estranyes, per exemple, diré una barbaritat, ¿vale? I no vull que em mati ningú dels actors de doblatge amb els que tenim amistat, però... Jo Harry Potter en català no he vist encara més que mitja pel·lícula i se'm fa estrany. He dit que se'm fa estrany, no que no m'agradi, al tanto. Jo he de dir que totes aquestes pel·lícules, diguem, triple A o més antigues, que en el seu dia vaig veure en castellà, quan les passo a català no sempre m'entren bé. I no crec que sigui problema del doblatge. No, és cosa de costum. Clar que no. Jo no sé què dir-vos, perquè, per exemple, Naruto, jo l'havia vist en castellà i ara l'última pel·lícula, Boruto, vaig veure fa poc en català i vaig dir, hòstia, que bona. No ho sé, però jo m'adapto molt bé. Però mira. Mira, hi ha una cosa que jo no he vist i no puc comprovar perquè no l'he vista, i és un anime, i mira que sempre diem que l'anime en català està millor fet, però tothom que ha vist l'anime en català i en castellà de Monster diu, el català és molt bo, però es veu que el de Monster és brutal. I jo no l'he vist. Ostres, és que estem parlant... És que Monster van agafar actors de doblatge molt tops. O sigui, van gastar la pasta, Monster. I Death Note ha passat el mateix. Algun director, algun cop ens han dit de comentar el rotllo de... El director fa una feina molt important que és triar la veu pel personatge.
ja no és només el nivell interpretatiu de l'actor, sinó és el personatge que tu li assignes a aquella persona. No, jo volia parlar una cosa de nostàlgia, ja que estem, perquè jo m'he posat nostàlgic també una mica, perquè m'he assabentat, avui que l'Ullot havia fet del senyor Bravo, de la sèrie Gran Sushi, Mr. Ajiko, dels més fans de l'anime japonès. I, ostres, que va ser dels seus primers animes, no?, que va doblar. Ell va comentar que era dels seus primers personatges així pixa que va fer. Surt cada capítol i té força teix, eh? O sigui, sí. No... sí, sí. Jo he de dir que per mi hagués jurat que era el rei del tast. I per mi, si tornés Mr. Ajiko o arribés Shokugeki no Soma, hauria de ser el gran rei del tast de Food Wars. Home, li quedaria bé el rei del tast. Passa que, clar, ja tenim si surten els dos personatges, tant el rei del tast, que és el jutge aquell, el senyor del cabell blanc, sí, que és el que enganxa el gran sushi per dir tu, has d'aprendre a cuinar encara millor, i hagués anat també Mr. Bravo, jo li deixaria el Mr. Bravo, i poder m'atreviria a dir-te un nom per al rei del tast, i em matareu. Va, no ho té per què. Jo ficaria al rei del tast un Santi Lawrence, modulant la veu de persona gran, eh? Bueno. Sí, una veu greu, forta, sí, potent. Sí, però té que tenir aquell moment d'exaltació. Oh, i el Santi Lawrence, que està acostumat a fer el bobo bono, pot tenir aquest to d'exaltació? Exaltació, sí, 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 per dir-ho maco, és orgàsmic, eh? Sí, és com personatges que entren orgasmes. Que jo pensava sempre que aquest home li fotia amb droga al menjar, tio, perquè era normal el que feia. Que jo recordo una escena que sortia corrents amb en tanga vermell, eh? Sí, sí, sí. Sota les onades surt menjant un peix i mig despullat allà amb les onades. Això jo també tinc el flash, i segur que és veritat. Jo veig el Santi Lawrence en aquest personatge. Bueno, sí, no sé. Sí, molaria molt. Sí. I per cert, això que has dit abans que es diu Mr. Ajiko pels fans del nom original, jo vaig averiguar que era Mr. Ajiko, perquè vaig haver de buscar la cançó, que sí que han endevinat abans el Marc Ullot, perquè no sabia com trobar la cançó, buscava el gran sushi, només sortia la cançó de si tens constància, i ho guanyaràs, posa-hi coratge, i seràs gran. Dic, què passa? Dic, on estan les altres cançons de banda sonora original? Jo buscava el Gran Sushi OST o BGM. Només sortia aquesta. Na, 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 petit xef, petit xef. Diu, què passa? Busco un nom original, tio, i posava Mr. Ajiko. I ara que poso Mr. Ajiko OST, em surten totes. I que això sí, és el que volia. La del Mr. Bravo era brutal. Sí, hi ha moltes sèries d'aquella època que, clar, aquí t'arribava amb el títol que t'arribava, i ara perquè tenim internet, però abans jo per endevinar segons quines sèries, com es deia en un original, vaig trigar la tira. Pues mira, el tritó del mar, ostres, un minó tritó. Vale, no era molt complicat, però... Bueno, jo recordo los cinco samurais de Telecinco. Has dit un mini tritón? No, un minó tritón. Ah, digo, un mini tritón. És el tritó del mar, això vol dir sí, el tritó sí, del mar, ni més sí, ni menys, eh? Vale, no, vale. A vegades tenia... Jo recordo buscar sèries en plan que només sabia les versions de cinqueres. Sí, sí. Per exemple, jo recordo els cinco samurais. Yoroiden Samurai. Sí, a la que vaig descobrir això, va ser com la màgia també. Yoroiden. Sisplau, Dac. Samurai Pizza Cats. Home, oh, però tenia una tarda, eh, també. Vaig fer un dibuix d'això, una vegada, te'n recordes? Sí, sí. La vaig fer fer. No vaig fer tu, és veritat. No, no feies gatets, Magori. Són complicats, les armadures del gato samurai. Bueno, em va costar la vida, sí senyor. Mira, saps què? A mi em faria gràcia que el Som X3 agafés aquesta sèrie i la recuperés. Funcionaria perfectament. Sí, però tindrà que canviar moltes coses, eh? Perquè, clar. A veure, ara, James, pregunto. Versió yankee o versió japonesa amb tot el lore? Jo agafaria la versió japonesa amb tot el lore a dir d'avui. Ara no té sentit agafar aquella. Ara no té sentit. Lleis, perquè jo vaig veure tot el japonès i te puc dir que se comen moltes coses, eh? Entre elles, sí, transformacions superbèsties dels gats. Sí, clar. Que veiem unes coses, unes transformacions una mica peculiars. Bueno. Vaig enterar-me de què era aquesta sèrie quan vaig haver-la de dibuixar, perquè la Lleis m'ho va demanar. Jo no coneixia res dels pinzacats aquests, no us enganyaré. Bueno, perquè ho feien al Canal Plus en unes hores molt determinades i jo ho mirava per després veure Rurouni Kenshin. Ah, et dic una cosa, després la van fer a Telecinco pel matí. Hòstia, ja no... Me sona algú de les 6 de la matinada o alguna cosa així, fins i tot. No, de 8 del matí la feia a Telecinco després, en abierto. Aquí no la vaig agafar. Bueno. Però, parlant de transformacions, jo estic molt contenta del retorn del Marc Ullot com a Kogoro, eh? Ho sento. Home. Magnífic, magnífic, magnífic. Meravellós. Jo content
Jo content per Jim Bay a One Piece Film Red. Té que veure el Kogoro. No, perquè també però... tornat One Piece. Ah, perquè és una pel·lícula. Que ha sortit a Jim Bay. Ja, però no té res a veure, no té res a veure, home. El tema és aquest. Però a veure, Dac... Ha tornat a ser el Kogoro, altre cop. Jim Bay ho serà sempre ja ell, perquè el Jordi Vila no tornarà. I han fet una pel·lícula aïllada. No ho sé si aïllada. Ho serà sempre ell, perquè semblava que One Piece no tornava, eh? Però bueno, per això ho deia. Però si torna, ho farà ell. A no ser que ho torni d'aquí 150 anys, que el Marc Ullot ja no hi serà. M'explico? Nosaltres... Potser escull que prefereix ser Smoker i no ser Jim Bay. No, perquè ja l'han canviat a l'Smoker. Ja. Ja li han canviat però, la veu. Però, el Kogoro l'havien canviat. Home, tu creus que ara mateix l'Ullot, després de l'assegurada que li vaig fotre jo amb el Jim Bay, m'haurà canviat? No, bueno, però l'hem de vendre que ha de fer més takes. Els professionals li han de vendre, fes-me cas, tindràs més takes. Sí. Exacte. No, ja, evidentment. Jo veig això. Per cert, ell va dir que el doblatge de One Piece és dels anys 90, no. El One Piece, confirmant aquí que no és dels 90, que s'ha confós a l'Ullot, i és del 2006, eh? Sí, era passat 2000, era 3XL. Sí, 2006. Però és que ell ha dit, sí, això es fa ser dels 90, l'Smoker. No, no, no. De fet, a partir del 2006, cap endavant. El que passa que la gràcia de l'Smoker és que surt molt al principi de One Piece. Sí, sí, clar. No, això, i també... Per això ho té tan enrere, ell, no? En plan, els anys clar. 90. Clar. I també l'Smoker ja ha sortit el que tenia que sortir. O sigui, tampoc es sortirà gaire més, crec jo. Jo tinc ganes que ja diguin quan començant a fer One Piece, perquè m'hi vull tornar a reenganxar, eh? Vull dir, vaig pel capítol 100-101, no recordo quin dels dos exactament, i ara quan el facin altre cop al Super 3, perquè han de dir quin dia començaran, jo aposto a que serà per l'estiu d'aquest any 2023. No, jo crec que si no ha començat ja, se'n va al setembre. Home, i per què ho anuncien al març? Bueno, perquè algú tenia que anunciar. Perquè pues, alguna cosa havien de denunciar, precisament. Uf, quina mandra, doncs. Siguem realistes. Aquesta gent va per programació i va com per trimestres escolars o anys escolars o anys com tu vulguis. I les rara, coses sí. Bombes sempre arriben al setembre. Per tant, la ui, bomba setembre. Del setembre... Ui, al setembre, també, Geis. A l'estiu és època de reposiciones. I jo crec que reposaran tot el que han fet durant tota... Però clar, llavors jo agafaria els dos mesos per Haikyuu, que són els 50 i pico capítols. Guardians de la nit. Guardians de la nit, que no l'han fet, i jo crec que es mereix una i dos passes. Tornar, si acaben, Sakura, les cartes transparents, començar amb la Sakura, i de cares a la propera temporada arribar amb coses noves. El que potser trobem novetats és a l'hora Boomer, que piquin alguna sèrie, jo què sé... que estiguin en cartera, doncs, Electa. Si de clar, Slam Dunk o alguna d'aquesta. Doncs, alguna cosa també es volíeu comentar, nois? Jo és que ja la deixaria més o menys per aquí, perquè hem fet resum, per mi, de les coses més importants. Vull fer palesa que he fet parlar de Rafael i Rafael Acarrà al Marc Ullot, i això per mi és com ja. Un chiqui punto. Et tinc que dir una cosa, eh? Jo se m'ha saltat una llàgrima, la mort de Rafael Acarrà. Jo molt. Sí. Però perquè, bueno, fricades al DAC. Dac, vols fricades? Per mi Rafaela Carrà sempre està com un... Jo de gran vull ser aquest tipus de dona, però és que a sobre, que jo no m'amago, que sóc fan de Pedro Pascal per moltes sèries, vaig començar amb Joc de Trons, amb Bandolero ja no, i ara amb The Last of Us, i tots els memes de la cançó de Pedro amb Rafaela Carrà és que és meravellós. No, jo era més que perquè a casa s'escoltava molt Rafaela Carrà. I a part d'això és que jo veia Hola Rafaela, el programa, i era fantàstic aquell programa, era fantàstic. Jo volia comentar només que hem de conservar el Marc Ullot perquè ja ha començat a tenir problemes de memòria perquè estem al mes de juny i ell ha comentat que el concert de la sala Estraperlo encara no s'havia celebrat quan ja va passar i no se n'en recorda. Aleshores, minut de silenci per aquest moment, vale? I... No, que va que tocar la sala Estraperlo fent de Kogoro dormint. Ah, vale. Hi havia Joel Mulacs amb la pajarita allà cantant per ell. Correcte, clar sí. Clar correcte. Sí. Clar que sí. Bueno, doncs jo, Cavernaris, avui, si em deixeu despedir aquest podcast, dir-vos que ha sigut un plaer estar amb vosaltres i recordeu que podeu escoltar-nos a totes les plataformes de podcast, veure els nostres directes al Twitch i els vídeos a YouTube. Seguiu-nos a totes les nostres xarxes socials i ens veiem el mes que ve amb un altre convidat al podcast de la Nit Friki. Fins la propera, Cavernaris. Fins la propera. Bon dia a tothom. Què t'ha semblat el programa d'avui? Ha estat divertit, oi? Sí. Jo he rigut molt amb les anècdotes que explica el mestre. Fa molt de riure. Per cert, pare,
Podem anar a casa d'en Trunks? Em va prometre que em deixaria jugar amb la seva nova joguina. Vull anar a casa d'en Trunks. Anem-hi volant. Au, anem-hi! Així aprofitaré per entrenar amb en Vegeta. Ens veiem en el proper programa!